funcions decisòries, aprovació de determinats plans, etc., se li atribueix també el que està subratllat, és el que és nou, a caràcter d'òrgan interpretatiu. I es preveu que aquesta comissió publiqui periòdicament criteris interpretatius sobre la normativa i planejament urbanístic que han d'aplicar els òrgans urbanístics de la Generalitat. Això podríem dir, home, té el seu interès, que ens pot donar una mica més de seguretat o de confortabilitat a l'hora d'afrontar segons quines qüestions. La veritat és que pot estar bé. Tanmateix també planteja un problema, que és el de dir, bueno, i si la interpretació que fa la comissió, diguem-ne, no és correcta des del punt de vista jurídic o no és ajustada a dret o no és la que podem entendre que es desprèn de les previsions del text legal en concret, què succeeix, no? Com es poden qüestionar aquestes funcions interpretatives? No hi ha un camí per dir, escolti, vostès ho estan interpretant malament. En tot cas, ens podem trobar que quan hi hagi una resolució d'un òrgan urbanístic de la Generalitat aplicant aquestes funcions interpretatives o aquestes interpretacions, doncs haguem de qüestionar en els tribunals aquesta interpretació i al cap d'un temps doncs aquella interpretació es pugui veure desvirtuada per un pronunciament judicial. Aquest és una part una mica inquietant que a mi em recorda una figura jurídica que era clàssica de l'administració i que segueix sent-ho, que són les circulars aquestes interpretatives internes de l'administració que et generen una certa inseguretat. No, això, miri, això va així perquè nosaltres internament hem decidit que això sigui així. No és la millor manera, si més no aquí, el principi de publicitat jo crec que almenys et dona un mínim de seguretat a l'hora d'analitzar aquestes funcions interpretatives que ha exercit la comissió. Bé, planejament urbanístic. Aquí hi ha també un variat de temes, alguns dels quals els em passaré una mica per sobre perquè és algunes de les sentències que la Gemma Segura us comentarà a la segona part de la reunió. En primer lloc, aquí aquesta és una que em té bastant fascinat, que és aquesta disposició addicional 22a. Fixeu-vos-hi que ja estem amb 20 llargues disposicions addicionals per acabar que hi ha una llei d'acompanyament i això on ho posem? Posem a planejament, ho posem aquí, ho posem allà, doncs fot-li una disposició addicional si no sé on posar-ho i allà queda, no? Això més els terços, els quàters, els quinters, o sigui, és un... La veritat és que és bastant... Nosaltres, la gent jove al despatx, o quan expliquem urbanisme a la facultat, arriba un moment que dius, bueno, escolta, jo ja no els explico tot això, perquè allò m'engegaran directament a fer punyetes i si algú se sent aficionat per aquests temes, ho deixarà córrer. A veure, aquesta disposició preveu que el Pla Director Urbanístic Metropolità pot establir supòsits en què l'àrea metropolitana pugui formular plans directors urbanístics per àmbits o actuacions concretes d'interès metropolità. Cosa que dius, bueno, no em sembla ni bé ni malament. Jo, en tot cas, el primer que em ve al cap, suposo que alguns de vosaltres sou de l'àrea metropolitana, el primer que em ve al cap és, però aquest pla director urbanístic metropolità regulat a la llei 31/2010, l'aprovaran algun dia? Sí, perquè els recordo que van publicar abans de les eleccions municipals del 19, l'abans. Jo el que sé és que hi ha un equip de gent que porta molts anys treballant i que costa molts diners. Però jo és un tema que des del punt de vista personal el visc de manera bastant angoixada. I els hi puc explicar una anècdota al fil d'aquest comentari tan impertinent dels meus anys d'experiència. La primera feina que jo vaig fer sent estudiant de dret va ser al·legacions a la informació pública del Pla General Metropolità.
any 75. Em jubilaré o em moriré, no ho sé què passarà abans, però hauré viscut constitucions, estatuts d'autonomia, no sé quantes lleis urbanístiques, no sé quantes modificacions de la llei d'urbanisme, però jo em temo que el Pla General Metropolità de l'any 76 seguirà vigent a l'àrea metropolitana de Barcelona, i això poden comprendre que em creï una certa angoixa personal, perquè dius, bueno, perquè si els operadors jurídics, quan hem d'aplicar el PGM amb el marc legislatiu actual, és per tornar-se boig. L'any 2010 la llei de l'àrea metropolitana va dir no, això se soluciona, farem un pla director urbanístic, i vaig pensar, fantàstic, quan vaig veure que la llei deia es farà un pla director urbanístic i després es farà un POUM metropolità, és com vaig arribar a la conclusió, ja el 2010, que jo ja no ho veuria. I lamentablement m'ho estan confirmant. Estaré encantat de veure-ho des de casa meva, perquè voldrà dir que he viscut molts anys, però com a operador jurídic pronostico que no. Bé, doncs ara diuen, escolti, el pla director aquest que un dia o altre s'aprovarà pot preveure que es facin plans directors per àmbits o actuacions concretes d'interès metropolità. Doncs molt bé, me n'alegro molt de que digui això. El que no aconsegueixo entendre és la disposició transitòria quarta, que diu, aquests plans directors, els plans directors urbanístics, que la formulació dels quals hagi estat iniciada per la Generalitat abans de l'entrada en vigor d'aquesta disposició, ajusten llur tramitació al que estableix la disposició addicional 22a. Està malament. Val, ara ho entenc. Perquè no, hi havia un error en el portal jurídic de la Generalitat, que aquesta la deia que era la 23a. I jo per això no en tenia la quarta. La 23a és la següent, que és aquesta, que és els plans directors urbanístics, perdoneu, però és que ahir la tarda em van dir, estava equivocada la... No, em vaig equivocar jo, no, estava equivocat en el portal jurídic de la Generalitat, i no havien, i ho van localitzar a través d'una correcció d'errades, i després no ho vaig adaptar. La 23a és d'aquestes de resposta a una sentència, i és la que comentareu en més detall amb la doctora Segura. Plans directors urbanístics formulats per la Generalitat en l'àmbit de l'àrea metropolitana de Barcelona, dos en concret, el de Gran Via Sud a Hospitalet i el de àrees d'activitat econòmica del Delta de Llobregat, han estat anul·lats pel TCJ perquè han dit que la Generalitat no podia formular aquests plans directors, que ho havia de fer l'àrea metropolitana de Barcelona. Això se li va donar audiència a l'àrea metropolitana, i l'àrea metropolitana va presentar un escrit dient jo no tinc cap competència. I el jutge, diguem-ne, en su línia, i no diré noms, el tribunal, per no personalitzar, en su línia va dir ah no, doncs ho havia de fer l'àrea metropolitana i per tant anul·lo aquests plans directors. Ho deixo aquí perquè després ho comentareu amb molt detall amb l'anàlisi de la jurisprudència que farà la Gemma Segura. Una altra qüestió. Hi ha algunes modificacions significatives en la regulació de les actuacions de dotació, que són aquelles actuacions que regulen quins són els efectes o quin és el règim d'una modificació de planejament que per àmbits concrets prevegui un increment d'edificabilitat o una modificació dels usos admesos que comportin un major aprofitament urbanístic. Això es va introduir en una disposició addicional a partir de la llei estatal de 2007, i ara s'introdueixen algunes modificacions en el règim d'aquestes actuacions de dotació. La primera i més significativa, no la més significativa, però que crida l'atenció, és que les actuacions de dotació deixen de ser considerades actuacions aïllades. Cosa que, en principi, segurament la denominació com actuacions aïllades tenia una component bastant retòrica,
però probablement algun problema s'han trobat de dir no, mira, això no, no es pot considerar actuació de dotació perquè doncs, pel tipus de terrenys que afecta o el nombre de terrenys que afecta o per la dimensió que té, no es pot considerar una actuació de dotació. Segueix definint-se igual, que comportin una modificació d'usos preexistents o un increment d'edificabilitat, però amb el que sí que s'estableix una nova regulació és què passa amb les noves reserves generades per l'actuació de dotació. És a dir, quan hi ha una actuació de dotació, si hi ha increment de sostre o hi ha increment d'aprofitament urbanístic, això genera noves reserves. Si hi ha increment de sostre en funció de la major edificabilitat i si hi ha un canvi d'ús, també si s'admeten nous usos de caràcter residencial, per exemple, que donen lloc a que calgui preveure uns estàndards diferents. Amb la regulació anterior es deia que es podien ubicar aquestes reserves en terrenys dins l'àmbit de l'actuació de dotació o a fora, o bé a substituir-les pel seu equivalent econòmic, i en canvi amb la nova regulació es diuen un parell de coses com a mínim curioses. Una és que les majors reserves exigides d'acord amb les lletres A i B s'han de situar a la parcel·la o parcel·les a les quals la modificació de planejament assigni el major aprofitament urbanístic. Jo m'hi jugo un pèsol o m'hi jugo el que vulguin a que això no passarà mai. Perquè si fas una actuació de dotació que encara que no es defineixi com a actuació aïllada, se suposa que és un àmbit més o menys limitat, perquè si no ja te'n vas a una modificació pura i dura, ubicar les reserves en el mateix lloc on hi preveus l'increment de sostre o el canvi d'ús, jo crec que és un concepte bastant proper a un impossible metafísic. No? No, escolti, jo el que vull és posar aquí més sostre per les raons que siguin o posar un altre ús per les raons que siguin, com vol que aquí mateix hi posi les zones verdes que generen perquè hi ha una transformació d'usos o perquè s'implanta un ús residencial. És realment, no impossible, però realment molt complex. Llavors, com que jo crec que els redactors en són plenament conscients, diuen, si això no és possible, les noves reserves es podran situar en un àmbit d'actuació discontinu o fora de l'àmbit d'actuació, escriure-les per obtenir els terrenys afectats en una classe distinta de sòl sempre que siguin accessibles a una distància no superior a 500 metres des de les parcel·les on se situï el major aprofitament urbanístic. Primera qüestió. O sigui, en cap cas aquests sistemes que es creen de nou poden estar a una distància superior a 500 metres o només quan se situïn fora de l'àmbit d'actuació i en terrenys en una classe distinta de sòl. Això la primera incògnita que es plantegen aquí. Què s'està dient? Que quan és una actuació de dotació l'àmbit d'actuació discontinu no pot tenir una distància superior a 500 metres o només en aquells casos en què no sigui un àmbit d'actuació discontinu però es col·loquin terrenys en una altra classe de sòl. Jo no sé si hi haurà un pronunciament interpretatiu de la Comissió Territorial de la Comissió d'Urbanisme de Catalunya o la Comissió Territorial d'Urbanisme de Catalunya. Sí que us anticipo que ja m'he trobat un cas en què, òbviament, diguem-ne, fan la restricció, la interpretació més restrictiva possible i et diuen no, vostè ha col·locat aquest sistema a 700 metres, no a tal qual, no a 500 metres, sinó a 700 metres, per tant, no li aprovo
la modificació del planejament que comportava aquesta actuació de dotació. I l'Ajuntament afectat, pujant-se per les parets, dient no, no, és que jo volia aquesta parcel·la, perquè a més una parcel·la privada, per sota hi passa un col·lector i ja m'anava perfecte qualificar la zona verda, que me la cedissin, perquè així ens tinc controlat aquest lloc. Doncs no, a més de 500 metres no li deixo col·locar. Jo crec que en el segon supòsit, si és una classe distinta de sòl, podria tenir una certa raó de ser. En el primer, ve a dir, ja, poc que li agraden al TCJ els àmbits discontinus, només faltava que ara li diguéssim que si és d'actuació de dotació, màxim 500 metres, ja, diguem-ne, entraran a matar. Però és que el més absurd de tot, el més absurd de tot, és que a continuació et diuen que hi ha aquesta opció, però que segueix havent-hi l'opció de substituir la cessió o bé amb sostre edificat o edificable en les parcel·les en les quals s'assigni el major aprofitament, o bé pel seu valor en metàl·lic. O sigui, a veure, si es substitueix pel seu valor en metàl·lic o per l'equivalent edificatori, vol dir que aquells sistemes que teòricament s'havien de crear i que per la seva creació l'Ajuntament en concret obtindrà els corresponents recursos econòmics, vés a saber on es crearan. Es poden crear a l'altre punt del municipi i no passarà res. Però, en canvi, si s'ubiquen físicament, només poden estar a 500 metres de distància. Francament, ho trobo absurd. No, m'agradaria saber què hi ha darrere d'una regulació com aquesta. S'introdueix un altre concepte, i ara perdoneu que torni amb la meva dèria, que té un especial impacte a l'àrea metropolitana de Barcelona, però també en tots aquells municipis, no que no tinguin POUM, que per descomptat tots aquells que no tinguin POUM, però fins i tot aquells municipis en què tinguin un POUM formulat i aprovat abans de que s'aprovés el pla territorial parcial, s'introdueix un informe previ, una consulta prèvia que fa saltar pels aires en aquests supòsits el règim del sòl urbanitzable delimitat. Fins ara, la gran diferència entre el sòl urbanitzable delimitat i el no delimitat és que en el delimitat els privats tenien un dret a la tramitació. En un urbanitzable delimitat, si us arribava un privat i us presentava un pla parcial a tràmit, l'havíeu de tramitar. Podíeu introduir esmenes, podíeu fer no sé què, però i si no es resolia expressament, podia demanar la subrogació de la Comissió d'Urbanisme, cosa que, en canvi, no passava en el no delimitat, perquè en el no delimitat s'havien de donar les condicions previstes en el planejament general, hi havia la consulta prèvia, etc. És a dir, hi havia, diguem-ne, una diferència substancial entre el sòl urbanitzable delimitat i el no delimitat, que era que el dret a la tramitació pròpia del sòl urbanitzable només cobrava rellevància, només es podia fer efectiu en el cas de l'urbanitzable delimitat. Doncs bé, a partir d'aquest nou article 75.4, si no hi ha POUM o si hi ha un POM anterior al pla territorial parcial, els promotors d'urbanitzable delimitat no tenen ja el dret a la tramitació, perquè han de passar per aquesta consulta prèvia. Això ha passat, jo crec que ha passat molt inadvertit, tant en el sector públic com en el sector privat, però té, al meu entendre, una enorme transcendència, perquè, diguem-ne, la posició en què estava l'administració municipal quan se li presentava un tràmit un pla parcial urbanístic canvia radicalment. Farem la consulta prèvia, em miraré el pla territorial parcial i ja et diré si t'ho tramito o no t'ho tramito. Vull dir que és realment
al meu entendre, força rellevant. Encara no m'heu interromput, eh? Una previsió curiosa, nova, de dalt a baix, que respon, vull dir, per mi, diguem-ne, respon a algun cas concret. Sabeu que els plans directors urbanístics són aquests plans directors que la Generalitat, diguem-ne, últimament hi ha agafat molta afició, per no dir que estan, diguem-ne, ja en el límit de lo que és una addicció de difícil tractament, d'allò... Escolta, però ja et faig un pla director urbanístic i t'ho arreglo, eh? Vull dir, o sigui, és una cosa aquelles que dius, perdó, allò... Si jo recordo, fa molts anys, ja tornar a parlar del temps, hosti, als anys 80, allò, lo que vam arribar a fer per defensar l'autonomia local, bueno, la quantitat de literatura, de sessions, de coses que vam fer, autonomia local, discussions amb la Generalitat, etc. Vull dir, tot això, jo ja ni en sento parlar. Vull dir, aquí la Generalitat va fent amunt, avall, pla director per aquí, pla director per allà, els ajuntaments, moltes vegades, no només ja els està bé, no. Són ells que van a la Generalitat i diuen, escolta, no me'n surto, no tinc majoria, fes-me un pla director. I els altres, vinga, clar, com addictes que són, s'hi llencen, però allò, a saco per tirar endavant. Doncs es preveu que els privats, persones físiques o jurídiques privades, poden presentar propostes per formular plans directors urbanístics. Evidentment, no tenen, diguem-ne, el dret a la tramitació. És l'administració la que decideix si, amb informe dels ajuntaments o àrea metropolitana, si és el cas, la que decideix si allò, aquesta llei de tramitació, es tira endavant o no. Però es preveu que sigui el privat el que ho pugui presentar. A veure, està bé perquè evita allò que tots ho hem viscut alguna vegada, de dir, escolta'm, tu em redactes el document, me'l dones, poses el segell de la Generalitat i jo faig veure que l'he redactat jo. Com a mínim, allò, s'és més transparent i diu, no, tu el redactes, me'l presentes i jo decidiré si el tramito o no. Ara, que un privat tingui, diguem-ne, allò, l'humor i l'interès per formular un pla director urbanístic, que és un pla que afecta més d'un municipi que se sobreposa en el planejament general, segurament s'està pensant en algun tipus d'actuació d'algun pol d'activitat econòmica o alguna cosa d'aquest tipus. Curiós. I aquest article 34.9 és una manifestació més de la llarga lluita històrica que algun dia es podria, si el tema fos més distret, es podria fins i tot escriure una novel·la de la llarga batalla entre el TCJ i la Generalitat per implantar determinades infraestructures d'equipaments i serveis tècnics. Sabeu que el TCJ es carregava els plans especials si el planejament general no preveia l'execució, la implantació d'aquella infraestructura. Llavors es va introduir, crec que va ser a l'any 12 o amb alguna modificació posterior, es va encara reblar més el clau dels plans especials autònoms per poder implantar determinades infraestructures i suposo, no em consta que hagi sortit cap sentència, suposo que no se n'han sortit i ara llavors ja en l'article 34.9, aquest apartat 9 és novedós, no existia, l'article 34 és el que regula els sistemes urbanístics i després de dir que les infraestructures relatives als sistemes urbanístics s'han d'implantar als terrenys que el planejament urbanístic reserva amb aquesta destinació, gràcies per dir-nos-ho, per si algú no se'n recordava, a continuació s'afegeix un tanmateix que és allò de dir, mira, escolti, no m'atabali, els posaré on vulgui. Perquè, clar, primer, si és un sistema de legislació sectorial,
que preval per sobre el planejament urbanístic, no cal que el planejament urbanístic ho prevegui. Segon, si es vol situar un equipament comunitari en terrenys en els que s'admet tant l'ús d'equipament com altres usos d'aprofitament privat, en terrenys que tenen la condició de solar. Això calia dir-ho en una llei? Sí, a veure, us poso un exemple perquè llegiu bé el precepte. No sé, aquí, diguem-ne, a un solar a l'Eixample de Barcelona en què s'admet a l'ús residencial, a l'ús terciari i a l'ús cultural. I l'administració resulta que aquell terreny és seu perquè l'ha rebut d'una herència d'un filàntrop i diu, bueno, doncs vaig a fer-hi una biblioteca pública. I és això. És això. Això jo no entenc que calgui dir-ho a la llei. Algun problema deuen haver tingut, perquè si no, no ho puc entendre. Després, també, en relació al no urbanitzable, després parlem del no urbanitzable, centres destinats a prestar serveis d'interès públic o social en cas que, d'acord amb el planejament, s'admeti tant l'ús de l'equipament com altres usos, és una mica el mateix, però en el sòl no urbanitzable, els serveis tècnics en sòl no urbanitzable, els supòsits que fa referència a l'article 48 bis, que és tot el tema de, diguem-ne, d'instal·lacions energètiques, de creació d'energies alternatives, també depuradores i coses d'aquest tipus, i que l'últim ja és còmic, però això ja segur que prové d'alguna sentència, diu, i els que comportin exclusivament l'execució d'obres de connexió simple d'una actuació legalment implantada a la xarxa pública al servei corresponent en els termes que s'estableixin reglamentàriament. O sigui, hem vist la necessitat de deixar clar que si es fa, m'ho invento, una planta fotovoltaica, s'ha de poder fer la connexió de la planta amb l'estació transformadora que pot estar en un indret diferent de l'energia generada per aquella planta fotovoltaica. És probable que s'hagin trobat amb algun problema d'aquest tipus. Bé, algun d'aquests conceptes l'he posat una mica aleatòriament en el planejament urbanístic, però em semblava que tots tenien bastant a veure. Gestió urbanística. Aquí primer es preveu, no m'hi extendré massa perquè a més encara ens queda bastant de tema, es preveu que en els casos de plans directors urbanístics o d'àrees residencials estratègiques que abans per llei l'administració actuant era l'Incasòl, es preveu la possibilitat de que ho sigui l'Ajuntament o de que ho sigui el consorci format per l'Ajuntament i l'Incasòl. Això generava moltes polèmiques perquè el tema no era que qui era l'administració actuant, sinó que el que deia la Generalitat és no, la llei diu que l'administració actuant és l'Incasòl, per tant, les sessions d'aprofitament se les queda l'Incasòl. I això ha generat bastants embolics. I aquí suposo que algun pacte hi ha hagut amb les entitats locals perquè això no sigui necessàriament així. I també abans es preveia ex lege que quan es produïa la subrogació amb la tramitació d'un pla urbanístic derivat, si l'administració se subrogava en les competències per la seva tramitació i aprovació, això donava lloc a que automàticament la Generalitat i per tant l'Incasòl passés a ser l'administració actuant. I això també s'ha suprimit aquesta previsió. Les dues previsions següents podrien dir que me llenen de orgullo i satisfacció, perquè són previsions reglamentàries
en les que nosaltres hi vam tenir una intervenció molt directa, que el TCJ havia decidit no aplicar-les, perquè no, amb aquella intervenció que abans us deia, molt estricta i rigorista del que és l'abast de les previsions reglamentàries, i el que s'ha fet ara és elevar-les a la categoria de llei, se suposa que per donar-los un millor blindatge. La primera és el que se'n diuen les infraestructures comunes, els polígons o els polígons de polígons per executar infraestructures comunes. I aquesta és una previsió que el que regula és com es gestiona una infraestructura que afecta a diferents àmbits de gestió, a diferents polígons. Llavors, el que preveia el reglament era que es pogués fer un polígon de polígon per poder així compartir la distribució de beneficis i cargues entre tots ells. I l'altra cosa, que aquesta és menys rellevant, però que té la seva importància, i són actuacions, si són actuacions grans, recomano que es tinguin molt en compte, és quan es duen a terme execucions d'urbanització d'una certa dimensió, la possibilitat de que a través del projecte d'urbanització, també ho pot preveure el pla derivat, però també ho pot fer el projecte d'urbanització, es defineixin el que se'n denominen unitats funcionals d'execució, de tal manera que puguis executar l'urbanització per fases i quan es finalitza aquella fase es pot entregar l'urbanització, els terrenys ja tenen la condició de solar i es poden otorgar llicències d'obres, sense haver d'esperar que s'executi tota l'urbanització. Aquesta és una figura que té bastanta operativitat quan són actuacions de molta dimensió, que potser poden requerir anys i una inversió de recursos molt important. Llavors, bueno, anem fent per fases i encara que sigui un sol àmbit de gestió, pots anar fent aquestes unitats funcionals i això et permet tirar-les endavant. I l'última, que també a mi m'ha cridat l'atenció, perquè jo em pensava que això ja es podia fer, però algun problema deu haver hagut perquè la llei ara ho diu expressament, que és la possibilitat que s'adjudiqui sol amb aprofitament. L'apartat 3 és l'important, l'1 i el 2 ja ens el sabem, en els propietaris en funció dels seus drets, a l'administració actuant en funció dels deures de cessió de sòl amb aprofitament, i l'apartat 3 és a l'administració actuant o a l'entitat urbanística col·laboradora o a l'empresa que executi les obres d'urbanització perquè aquestes puguin finançar les obres d'urbanització. És a dir, si s'actua per cooperació, l'Ajuntament es pot quedar sol amb aprofitament per vendre'l i així pagar les obres d'urbanització, també s'ho pot quedar la Junta de Compensació, no sé per què aquí diuen l'entitat urbanística col·laboradora, perquè ha de ser la Junta de Compensació, no en pot haver-hi una altra, o fins i tot si s'incorpora una empresa urbanitzadora en el procés d'execució, la Junta de Compensació, se li poden també adjudicar terrenys perquè a canvi financiï les obres d'urbanització. Jo em pensava, insisteixo, que això ja es podia fer. No? Bueno, diuen que es pot fer. Algun problema deu haver hagut també, no ho sé, perquè bé, jo entenia que a més quan vas a tota la regulació de la gestió urbanística i en els estatuts, en les bases d'estatut de les juntes de compensació ja ho posaves i l'administració s'ho podia quedar, es diu explícitament, no fa mal, però no sé si fins a quin punt era necessari. Sí, hombre, per fi. Aquestes obres s'han de vendre per l'administració, però
Sí. Ja ho té urbanitzat, ja... Sí, hi ha una previsió... Sí, hi ha una previsió que no l'he posada perquè era molt de detall i em sap greu perquè donava resposta en això. A veure, aquí hi ha dues coses, eh? Nosaltres això ho hem fet a vegades, eh? Una és, primera, que hi ha una part de les infraestructures d'urbanització que molt probablement és comuna a totes les parts. Eh? I per tant, a l'hora de definir les fases, és molt important definir una fase zero. Dir, no, no, això, diguem-ne, m'ho invento, la portada d'energia. Eh? No, no, això, o sigui, sense això no es pot activar cap de les fases perquè acabin tenint la condició solar. Eh? O perquè és el carrer estructurant, que és el que costa més diners, i en el que hi passa el col·lector, o la bassa de laminació, no sé què. Això es paga entre tots, i això s'ha de fer en la fase 0. Fins que això no està executat, no es poden activar les diferents fases. I després hi ha una previsió, que ara em costaria una estona trobar-la, però hi és, eh? En què et permet que giris les quotes de manera diferenciada. És a dir, que ara giro les quotes d'urbanització de la fase 1, les giro als propietaris de la fase 1, i aquests ja hauran saldat els seus comptes amb la comunitat reparcel·latòria, i quan faci la fase 2 giraré les quotes de la fase 2. Sí. Es fa així. Hi ha una previsió que ho ve a dir. Eh? Jo a casa no la vaig linkar, però i en tot cas, si no, amb les mateixes, si és per compensació, amb les mateixes bases d'actuació. Vaja, nosaltres ho hem fet abans aquesta previsió legal, a l'empara del que diu el reglament, o fins i tot anteriorment també, a les bases dius, bueno, la fase 0 es pagarà entre tots, eh? I després, en funció de qui siguin els beneficiaris de cada una de les fases, doncs se'ls anirà... En principi hauria de ser així. També vendrà els pisos més barats, si és que o no, i això ja... Clar, és que ara hem de canviar el xip. Ara estem en una estructura, en un món inflacionari, i això ho fa saltar tot pels aires. I això es viu molt bé sense inflació, eh? Es vivia. Sí. Una pregunta. Aquesta última mesura és ubicació de finques a l'administració actual? Sí. Per finançar aquestes obres d'urbanització no existia alguna manera una previsió d'una afectació real, que era la posició del projecte de reparcel·lació, l'afectació real de les finques al pagament de les obres d'urbanització, fins i tot s'inscrivia al registre de propietat. No sabem bé què aporta de nou, és un mecanisme molt diferent aquest a l'altre. Sí, o sigui, és dir, no, jo no et pago, no, jo no et pagaré quotes d'urbanització, sinó que t'entrego terrenys per valor equivalent al cost de les obres d'urbanització. Va, no és per un incompliment, no. És dir, també una fórmula de... No, no és allò de dir, no, a veure, ja m'ho quedo jo, i, o bé perquè, diguem-ne, tinc diners i m'interessa tenir aquest sòl amb aprofitament per fer les meves polítiques d'habitatge, o bé perquè jo m'ho quedo, ho venc, diguem-ne, amb règim de pública concurrència i obtinc els recursos per executar l'obra urbanitzadora. És com si s'hagués pagat les quotes d'urbanització i, per tant, en el registre desapareixeria o hauria de desaparèixer l'afecció al pagament de quotes, perquè ja s'han pagat a través de terrenys. Això pot ser total o pot ser parcial. No, jo crec que això està bé, ja dic, eh? I ja es feia. Poc, però es feia. Sí que és veritat, a veure, això en el fons és una... Diguem-ne, és el que en altres comunitats autònomes és la figura de l'agent urbanitzador. Jo em quedo una part dels terrenys, faig la urbanització i li entrego als propietaris solars urbanitzats. En el fons, la mecànica és aquesta. Que aquí hi ha poca tradició. I, a veure, l'agent urbanitzador tenia efectes molt perversos, però que s'incorporin empreses urbanitzadores a juntes de compensació no és una mala notícia, no és una mala notícia, perquè pot agilitar molt
els processos d'urbanització. Bé, algunes coses també interessants en matèria d'intervenció en l'edificació i ús del sòl. Aquí se solventa en part un problema que es plantejava en els àmbits de gestió, els polígons d'actuació, que per previsió legal s'establia i se segueix establint que el sol fet de delimitar un polígon d'actuació comporta, per Ministeri de la Llei, l'inici de l'expedient de reparcel·lació. Això tenia efectes molt perversos. O sigui, no té cap sentit, no té cap sentit, però, a més, comportava, d'acord amb la regulació anterior, que se'ls apliqués el règim de suspensió de llicències, però, a més, no amb un límit temporal, sinó, tu estàs en un polígon d'actuació i, per tant, estàs en suspensió de llicències. I això podia voler dir 15 anys, tranquil·lament, tot un àmbit sotmès a suspensió de llicències, cosa que té un sentit bastant relatiu, per no dir que no té cap sentit, sobretot pel que fa a les edificacions existents en aquest polígon que estiguessin implantades legalment i especialment en aquelles edificacions que estaven dins d'un polígon però que, d'acord amb el planejament, l'execució d'aquell polígon d'actuació no comportava la seva desaparició. Perquè, clar, tu pots tenir una edificació dins d'un polígon d'actuació que quan s'executi el polígon hagi de desaparèixer. Perquè hi passa un carrer, o perquè allò és zona verda, o és equipament, i quan s'executi aquell polígon, doncs allò hauria de desaparèixer. Per tant, s'aplica el règim de fora d'ordenació. Però el que no té cap sentit és que i això jo ho havia vist algunes vegades, un edifici que, d'acord amb el planejament, es pot conservar, com que està dins d'un polígon d'actuació, doncs ja estan les llicències suspeses de construcció, d'ús, però clar, hi havia ajuntaments que et denegaven llicències de conservació, de rehabilitació, coses d'aquest tipus que deies, escolti, a veure, però si aquest edifici ha de continuar, està construït legalment, quan s'executi la reparcel·lació no quedarà afectat perquè ja tenim l'ordenació detallada establerta pel planejament, com pot ser que jo no pugui intervenir en aquest edifici, fer una rehabilitació, fer el que sigui. I això s'ha solucionat i també en aquells casos, que també succeïa, a edificis que han de desaparèixer, que estan en una situació molt precària, no et deixen conservar, però és que la suspensió de llicències també s'extenia a les llicències d'enderroc, que dius, perdó, quin sentit té? I això sí que se soluciona aplicant el règim d'usos i obres provisionals en caràcter general, es permet l'enderroc dels edificis que han de desaparèixer, i, a més, en aquells edificis que s'han de conservar, es permet dur a terme les obres que serveixin de suport a l'ús que es destinen o per condicionar-les amb la finalitat de destinar-les a un ús provisional admès. No es dona una barra lliure per fer-hi qualsevol tipus d'obra ni qualsevol llicència, però sí que es flexibilitza una mica aquella congelació que es produïa, que moltes vegades et trobaves que els ajuntaments diuen, escolta, no, si és que em sembla perfecte, però és que la llei no em deixa perquè hi ha un règim de suspensió de llicències. El que ja no tinc tan clar és que a continuació es diu que quan s'inicien els tràmits per l'aprovació del projecte de reparcel·lació, és a dir, no quan s'inicia l'expedient de reparcel·lació, que és amb la delimitació del polígon, sinó quan s'inicien els tràmits, això comporta la suspensió automàtica de l'atorgament
de qualsevol llicència urbanística, fins a l'aprovació definitiva. A mi això em planteja dos dubtes. Un, de fons, per què? Per què el mateix que hem vist en el precepte anterior, per què canvia quan s'inicien els tràmits del projecte de parcel·lació? Jo no hi veig cap diferència. Per què? Però si estem parlant... L'expedient de reparcel·lació ha de fixar els aprofitaments durant la tramitació de l'expedient hem de saber exactament amb un valor tancat. Sí, però si estem parlant d'edificis que s'han de conservar... Sí, bueno, però imaginem com un edifici de conservar, però fa una ampliació, per d'una manera. Una ampliació no es permet, eh? Jo crec. Però qualsevol increment que generi més valor... Però si, a veure, si l'edifici s'ha de conservar, no hi ha indemnització per aquell edifici. Mira què et permeten si l'edifici s'ha de conservar. Obres de conservació per que serveixin de suport a l'ús a què es destinen. No hi ha indemnització en aquest cas. Si és un enderroc... Però l'expedient de reparcel·lació aportes i després en reps. Sí, sí. Sí, però els drets són del sòl, amb la funció del sòl aportat. No, els drets són valor patrimonial, que són diners. No necessàriament. Jo tinc un sòl que té, diguem-ne, el 10% de l'àmbit, un percentatge del 10% de l'àmbit, i en el que hi ha una construcció que es conserva. Vull dir, a mi, jo entraré i sortiré d'aquella reparcel·lació en les mateixes condicions pugui fer obres de conservació o no. Entenc, eh? Però és que, a més, si hi ha la necessitat d'enderrocar aquell edifici, si l'enderroco abans, que és el que es preveu aquí, jo documentaré l'enderroc i després diré, miri, la comunitat reparcel·latòria s'ha estalviat aquest cost. Si l'enderroco durant la tramitació del projecte de reparcel·lació, jo diria que amb més raó encara, amb més raó encara. Crec jo, eh? Crec que no calia fer una previsió tan radical. I l'altra cosa, que sóc incapaç de donar-vos una resposta, és què significa l'inici dels tràmits per a l'aprovació del projecte de reparcel·lació. Però no és un polígon d'actuació. No, diem que és un àmbit de suspensió per a l'aprovació del projecte de reparcel·lació. Però no esteu dins d'un polígon d'actuació. Estem dins d'un polígon d'actuació amb reparcel·lació aprovada, però no amb junta tancada perquè no s'ha fet la liquidació definitiva. Amb reparcel·lació aprovada, per tant, aquí... No... O sigui, a l'inici dels tràmits per l'aprovació del projecte de reparcel·lació es va produir fa bastant de temps. Ja, si ja no hi ha tràmits. Ja, però jo interpreto que si faig una revalorització d'articles, com que no deixa de ser una tipologia de projecte de reparcel·lació, alguna cosa que per poder suspendre. Jo, si vols suspendre... Vale. Jo vull suspendre. Això és evident. Jo faria una delimitació poligonal als efectes de regularitzar finques. No? No tens temps? Bueno, si t'ho impugnen, quan hi hagi sentència hi hauràs fet la regularització. Clar, perquè ara parlo de memòria, però l'inici de delimitació d'un polígon tampoc és. L'inici dels... No pots fer una potestativa. La potestativa només és per raons de planejament. Aquí sí, el que sí que pots fer
és dir que com que la reparcel·lació no està tancada, no dono llicències. Això sí. Això sí. Bueno, espero que no m'ho vinguin a consultar a mi. Una altra cosa que està bé, perquè jo, diguem-ne, sí, hi ha coses que et causen una certa perplexitat a la vida, que és com que, diguem-ne, el silenci administratiu positiu amb les llicències d'obres, amb determinades llicències, es va acabar l'any 2010, amb un decret llei del govern de l'Estat, que va anar al Tribunal Constitucional, que es va anul·lar en part, però que, sobretot amb llicències d'obra nova, que són les més importants, el silenci és negatiu des del 2010. Jo fins fa 4 dies, vull dir, a mi la gent em segueix parlant del silenci positiu. Òbviament de manera retòrica, perquè ningú s'atreveix a construir a l'empara del silenci suposant que fos positiu. Però és que, a més, no ho és perquè ho diu la llei estatal. Però com que no sé per què, la gent no es mira les lleis estatals, fins i tot algun reconegut advocat o advocada d'algun gran despatx, diu, oh, silenci positiu, dic, perdona, jo no ho veig. Ara, el que deia la legislació estatal s'ha posat en la legislació urbanística catalana i s'ha especificat en quins casos el silenci és negatiu. I, novament, amb una regulació una mica críptica, sobretot en l'apartat B aquest, perquè diu obres de construcció, edificació d'instal·lació a nova planta en sòl no urbanitzable o en qualsevol obra de sòl, en qualsevol classe de sòl, si són obres d'edificació de nova planta. Jo, entre construcció i edificació, jo, el d'instal·lació encara ho puc entendre una mica més, no? Però entre construcció i edificació, no sé la diferència. Però també em pregunto si en sòl no urbanitzable el concepte nova planta s'aplica a la instal·lació o s'aplica també a la construcció i l'edificació. O sigui, en qualsevol classe de sòl, edificació de nova planta, també amb no urbanitzable. I a més, amb no urbanitzable, obres de construcció, d'edificació i d'instal·lació de nova planta. Per tant, hauríem d'entendre que les de construcció i edificació són en qualsevol cas, que no hi ha silenci positiu en sòl no urbanitzable. Però si no, no caldria que digués obres d'edificació de nova planta en qualsevol classe de sòl. I això no és el que deia la legislació estatal. Bé, és més restrictiu que el que deia la legislació estatal. Les altres són, ja, són les mateixes que la llei estatal i l'última és, diguem-ne, la clau de volta del silenci positiu, diu els que contravinguin a la legalitat urbanística, com sabeu, diguem-ne, amb això, doncs té pillau i aquí, o sigui, jo seria millor que diguéssim, miri, escolti, silenci negatiu i ja està, i no perdem més el temps. No? S'introdueix en aquesta edició de la setzena que l'Ajuntament de Barcelona no necessita informe previ d'altres administracions per autoritzar usos i obres provisionals. Això ja ho deia la Llei Especial de Barcelona, però algun problema deu haver hagut que han considerat necessari posar-ho a la Llei d'Urbanisme. I un altre que també els he plantejat problemes, segur, és el tema aquest de l'ocupació temporal de terrenys destinats a sistemes. Que tot això s'ha elevat a categoria, a concepte. Jo fins i tot vaig escriure un article sobre els espais buits, em sembla que es deia, o una cosa així. Em van demanar, vaig fer una conferència
amb unes jornades de la Méndez Pelayo i un article en una revista sobre els espais buits. O sigui, què passa amb aquells sòls destinats a sistemes que són de titularitat pública però en els que no s'implanta el sistema o en els que cal implantar-hi una instal·lació o un servei que no és aquell que està destinat al sistema. Aquí va haver-hi un cas que va durar molts anys i que va anar per la via de lo penal aquí a Barcelona, que va ser la caserna dels bombers al parc de l'Escorxador, que va portar una regidora, la Sonta Escarp, va arribar a seure a la banqueta als acusats, li van aplicar la pena de banqueta. Es va fer una regulació molt lleugera, que es deia que es podia puntualment ocupar per mercats i coses d'aquest tipus, perquè també és un clàssic, que en una zona verda o es faci un mercat setmanal i coses d'aquest tipus. Ara s'ha fet una regulació una mica més, diguem-ne, més completa. Es preveu que ho puguin... que ho puguin fer, que es pugui fer aquesta ocupació temporal i es permet una instal·lació fixa, permanent en el temps, per prestar determinats serveis públics, seria el cas aquest dels bombers o uns barracons d'una escola, per un màxim de 4 anys, prorrogable justificadament per 4 anys més com a màxim i sempre que es mantingui essencialment la funcionalitat del conjunt del sistema. Doncs això, que pots posar la caserna de bombers al parc de l'Escorxador perquè el parc segueix existint. I màxim 8 anys, 4 més 4. I quan acabin els 8, doncs farem una altra autorització i ja està. I també altres usos públics o privats. Home, no ho dic de broma, no s'hauria de poder fer una altra autorització, però la faran, si convé. 8 anys és molt poc temps, passa molt ràpid. Aquí també, hosti, anem super tard, eh? Aquí també, això és, sí. L'ex posterior deroga l'ex anterior. La llei posterior deroga l'anterior. Si en el mateix precepte es mantenen dues regulacions contradictòries, doncs llavors has de demanar un dictamen a un superespecialista i posar un Siri a Santa Rita perquè els tribunals recolzin la teva interpretació. Hi ha un article diu una cosa i l'anterior diu l'altra, completament la contrària. És amb la primera ocupació, potser? Sí. És que... Apassionant. No, de locos. Eh? De locos. Sí, clar. No, és una... Jo crec que, ara li hauria de repassar el tema, però jo crec que el que cal fer és que cada ajuntament, amb la seva ordenança, ho prevegui. Però és curiós perquè les comunicacions prèvies teòricament és per afavorir els privats, però són una trampa mortal pels privats, eh? Perquè no tenen acte administratiu. Vull dir que al final és pitjor el remei que l'enfermetat. Bé, aquest és un altre tema molt important. També han elevat a la categoria de llei la regulació reglamentària dels usos i dels edificis i usos disconformes. Aniré una mica ràpid i destacaré només els aspectes més significatius perquè anem malament de temps i perquè això requereix una sessió monogràfica. Una sessió monogràfica, o dos. Que, de fet, quan vam parlar amb la Carmen Alonso d'aquesta sessió, hagués estat bé, potser li haguéssim pogut proposar aquest tema perquè, a més, tant jo com sobretot la Gemma el tenim molt, molt treballat. Punt número 1. El TCJ, almenys la secció tercera, la secció segona ja ha dictat alguna sentència en un sentit diferent. Va decidir
passar-se per allà on no sona la regulació del reglament, i fins i tot alguna cosa de la llei, i aplicar la interpretació que amb ells els hi va donar, que els hi va donar la gana, no aplicar la norma sense tenir tampoc el coratge de dir aquesta norma reglamentària és contra l'Egen i per tant la declaro nul·la. Tampoc ho han fet. I amb una interpretació de la potestat reglamentària absolutament, crec jo, equivocada. Perquè el que no pot fer mai un reglament és establir una regulació més restrictiva del que estableixi la llei, del que prevegui la llei. Però en el cas dels edificis disconformes no era precisament aquest el cas. I per tant, crec que la interpretació que feien jo no la comparteixo. Però, en tot cas, ara això ja és llei, i com que és llei, és de suposar que, és de suposar només, que els tribunals seran més respectuosos. Cosa a destacar, s'admet obres de rehabilitació, inclosa la gran rehabilitació, vull dir que la gran rehabilitació vol dir buidar un edifici de dalt a baix, mantenint la façana, s'admet. És el planejament el que juga un paper crucial a l'hora de determinar amb els edificis amb disconformitat quines obres es poden fer i quines obres no es poden fer. Fins i tot, si ho permet el planejament i això no agreuja la situació de disconformitat, es poden autoritzar obres que incrementin el volum, el sostre construït o fins i tot la densitat del nombre d'habitatges que pugui haver en aquell edifici, encara que estigui en situació de disconformitat. Aquest és un element d'una extraordinària rellevància. S'admeten les obres necessàries per enretirar els elements perillosos. Això és per retirar totes les teulades d'amiant que hi ha a Catalunya, que són milers o desenes de milers, i que no, si l'edifici és disconforme no es podia autoritzar la retirada d'aquella coberta, perquè si es retirava la coberta desapareixia el volum, i si desapareixia el volum ja no es podia fer la coberta, perquè estava en situació de disconformitat, i era una situació totalment perversa. I ara es permet, si són cobertes d'aquest tipus, es permet la seva substitució. Jo crec que és una magnífica notícia per contribuir a que es vagin erradicant tots aquests elements perillosos. Es deixa clar, també s'eleva categoria de llei, que quan un edifici està en fora d'ordenació per estar afectat a cessió de vial, se li aplica el règim de disconformitat. Això és un tema de sentit comú. Són els edificis que no respecten la nova alineació, que res gran de gràcia, per dir alguna cosa, que estaran allà tota la vida perquè mai s'enderrocaran, i el reglament, la llei no ho deia, el reglament deia, escolti, quan l'afectació és aquesta, el règim és el de disconformitat, perquè si per aquesta afectació li apliques el fora d'ordenació, és un desastre. És un desastre. Com... Sí. No, que també és un desastre, em sembla a mi, és amb aquests edificis que s'haurien de retancar, l'Aragó, Sant de Gràcia i tal, aplicar-los un règim de disconformitat que permet la gran rehabilitació. Això és un altre desastre. Estaria d'acord amb tu si l'administració aquests edificis que queden afectats els expropiés. Però el que no pot ser és que hi hagin edificis que fa 50 anys o 70 o 80 que estan en aquesta situació i ningú ha fet res. I llavors a sobre els penalitzis dient no, no. Vull dir, allò, et vas deteriorant a poc a poc. Però és que potser el que s'hauria de fer és revisar les alineacions. Sí, no, això estem d'acord. Val? Però com que no som capaços de fer-ho, perquè llavors, clar, és que és molt pervers, perquè si ara
diguem, el carrer Aragó, és un cas que conec. Si ara l'Ajuntament de Barcelona diu, va, vinga, escolta'm, el carrer Aragó no s'ampliarà mai, perquè a més el que estic fent és fer-lo cada vegada més estret i aviat posar en barricades perquè no passin els cotxes. Doncs home, reviso l'alineació perquè per posar-los a increment d'aprofitament, actuació de dotació, sessions. No, escolti, perdoni, jo això ho vaig construir amb llicència d'obres, jo. Qui fos ho va construir amb llicència d'obres fa 90 anys. Què m'està dient? De què m'està parlant? No, però estem d'acord que hi ha aquesta situació injusta. El problema és el futur. És a dir, s'està hipotecant per planejaments futurs. No es podrà. El futur. No es farà mai. No, no, però és que, clar, no, no, però que admetent la gran rehabilitació, a futur no es farà mai, no es farà mai. Però és que per mi, diguem-ne, quina és la resposta? Hi ha dues respostes possibles. Una, penalitzar-los, sotmetre's al règim de fora d'ordenació, o fer un planejament que reculli la realitat de manera més coherent i admetent les limitacions. Això totalment d'acord, però també hi havia solucions intermitges. Tipus? No permetre tant. No permetre la gran rehabilitació fins a aquest extrem. Intermitge. Bueno, podria dir règim de disconformitat menys la gran rehabilitació. Però és que jo em vaig trobar un cas d'una farmàcia que no li van admetre el canvi de titular perquè li van aplicar el fora d'ordenació. No. Però, a veure, o sigui, que té delicte, eh? Sí, no, totalment d'acord, totalment d'acord, i les situacions creades són... Té delicte. Però la solució potser és tan excessiva. O ara, o per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, a partir d'una sentència de fa uns anys, en els edificis d'inconformitat a l'Eixample, que són tots, computa la densitat d'habitatges no en funció de lo construït, sinó en funció de lo construïble segons la normativa PGM, la qual cosa no deixa fer canvis durs. Que dius, home, i a veure, i això ho està fent ara, tot i que es parla de la densitat com un dels elements que es poden tenir en compte. Bé, són les 11. Són l'urbanitzable, sí. Abans, sí. Perdó, me'l saltava aquest, sí. Aquest és important, no? Ja, i tant, que és important. Sí, sí. A veure, els usos, sí, o sigui, aquí depèn del planejament, el planejament és el que ha de dir si un ús és disconforme o és fora d'ordenació. Si és un ús que ha de desaparèixer, està sotmès al règim de fora d'ordenació. Si és un ús simplement que no es diu expressament que hagi desaparèixer, se li aplica el règim de disconformitat. La diferència és clau. El de disconformitat es permet canvis de titularitat, pot continuar, en definitiva. El fora d'ordenació no es permet el canvi de titularitat i, a més, es poden revocar les autoritzacions otorgades. Aquí, per exemple, a Barcelona es va fer un pla especial de benzineres i es van deixar en situació de disconformitat. Pot haver-hi canvi de titularitat i poden haver-hi intervencions. Si es hagués declarat fora d'ordenació, no podrien haver-hi aquest tipus d'actuacions. Una altra cosa que ja venia del reglament és quan estan en situació de fora d'ordenació es poden revocar les autoritzacions sense perjudici de les indemnitzacions que corresponguin. Amb això va haver-hi una sentència al TSJ de les discoteques de Sabadell que va dir que es podien revocar i no calia autoritzar-les i no estaven sotmeses a termini. A mi em sembla una doctrina bastant qüestionable. Bé, el no urbanitzable... Això, una pregunta. Sí, me'l salto, perquè...
Jo és que no tinc més temps, no tinc 5 minuts, per contra... però és que no sé si n'hi ha molts que estigueu en tema, municipis amb molt sòl no urbanitzable, és molt casuística, és molt d'anar mirant quins usos admeten de més i coses d'aquest tipus. No ho sé, vull dir, però és que digues, sí. Un dubte, només sí. Aquesta nova regulació, sobre aquesta doctrina del PSJ que estableix que els habitatges, o sigui, els volums edificats que ha prescrit l'acció de restauració, que per tant es poden derrocar, però que l'ús és continuat i s'ha de cessar, encara que aquest ús sigui compatible amb el planejament, hi ha sentències de tota manera. No, però... això hi té una incidència al 108, però no té cap incidència. Però és que aquesta doctrina, a veure si ho he entès bé, dius, és, o sigui, hi ha una, és una part de l'edifici que està en disconformitat, sí? Sí, jo tinc un àtic. Sí. Jo faig un sobreàtic il·legal. Sí. Em prescriu l'acció dels 6 anys. Sí. I per tant no, l'Ajuntament no pot reaccionar. Sí. Però diuen, vostè l'ús, encara que residencial, compartint amb la clau urbanística, sí. Com és continuat, vostè no pot, ha de cessar l'ús residencial d'aquest espai. Perquè no està prescrit. Però l'acció de restauració sí. Això, jo... I el TSJ això ho recolza? Bueno, el TSJ hi ha hagut diverses sentències. Sentències, vaja, tres sentències que no deixen el TSJ. I per tant, impedeixen l'ús? Teòricament s'ha de cessar l'ús, sí. I has de fer obres d'actuació per garantir que no es pugui fer l'ús. Home, jo que no et donin la cèdula d'habitabilitat ho entenc, però com ho fan per impedir-los? Bueno, no, però vull dir, jo, la pregunta és, aquesta nova modificació que està aquest punt, sobre aquest punt té alguna incidència en la mateixa? És una bona pregunta. És una bona pregunta. Sí. Són els preexistents, no els nous, sí. Sí, sí, els preexistents. És una obra, és un tema, és un que m'hi trobo ara, és un problema que m'hi trobo ara, sí. Però la taula, sí. Una obra, era un edifici, s'amplien uns volums. Val, però per tant, s'amplien els volums i se'ls... Fa, sí, això estem parlant de fa molt. Ja. I llavors, esclar, el TSJ diu, escolti, aquests obres són il·legals, il·legalitzables, perquè accedeixen als paràmetres no es poden enderrocar, però vostè ha de cessar l'ús. Encara que l'ús residencial sigui compatible amb la clau del planejament, l'ha de cessar. Déu-n'hi-do. Però també és una sentència igual amb un àtic aquí a l'Eixample. Un àtic construït il·legalment. Sí. I aquí havia de cedir l'ús que tenia... Mare meva. Pues jo no el coneixia, aquesta jurisprudència. Què anaves a dir aquí? Perdona. No, no, si això... No, no, és que aquí volien intervenir. Un canvi de ressant que està afectat a via pública i que ja pot haver-hi delicte urbanístic, perquè no era regularitzable, es van continuar l'obra, i ara segons aquest canvi normatiu sí que podria, per aventura, podria considerar-se una gran remodelació. Home, a veure, ja ho preveia el reglament, i ningú havia anul·lat la norma reglamentària. Vull dir que ho han elevat a la categoria de llei. No hi ha un règim transitori, però en principi, si en matèria sancionadora preval el principi de la norma més favorable. Si hi ha una norma posterior que t'habilita legalment allò que s'havia fet, això en principi t'hauria d'eximir de les conseqüències sancionadores. Bé, la part de no urbanitzable és molt casuística. Vull dir que té... Diguem-ne, és molt complexa, però aquí teniu senyalats els aspectes més importants. La idea de la sessió d'avui és detenir-nos en tres o quatre aspectes sobre els quals s'ha pronunciat recentment el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en matèria de planejament urbanístic i que farem una aproximació, diguéssim, d'anàlisi d'aquesta jurisprudència i també en alguns casos de valoració crítica de les conseqüències que tenen aquests pronunciaments judicials.
no sé si em renyaran o no, però tot i que la sessió està prevista com que jo parli d'allò tota l'estona de seguit i al final hi hagi un col·loqui, a veure, jo entenc que si teniu alguna intervenció o del micro vol dir que l'hem de tenir per aquí. És que no sé com funciona. Perfecte, estàs aquí. És que no et veia. No, ho dic perquè és més àgil. Entenc que pregunteu o comenteu dubtes o plantegeu qüestions al fil del que s'està explicant, que no pot ser al final de la sessió. D'acord? I a més així ho farem una mica més distret, que la nostra feina no és gaire distreta. Bé, els temes que volia plantejar en relació amb aquesta jurisprudència són, per una banda, la qüestió de la subjecció dels plans urbanístics al tràmit de consulta prèvia que preveu l'article 133 de la Llei de Procediment Administratiu Comú. El tema de la darrera jurisprudència, els darrers pronunciaments sobre les exigències relatives a la memòria o a l'informe d'impacte de gènere. També el tema dels plans directors urbanístics relatius a sectors d'interès supramunicipal, que suposo que molts sabeu que s'ha generat un debat sobre el tema competencial quan aquests plans directors urbanístics tenen com a àmbit municipis inclosos dins de l'àrea metropolitana de Barcelona. I, finalment, una referència, tot i que ja comentarem després que aquesta jurisprudència té un recorregut relatiu perquè es dicta en el marc d'una normativa que després ha estat modificada, que és el tema de l'aplicació dels drets de tanteig i retracte, que sabeu que hi ha hagut una... Bé, si no ho sabeu, us ho comento, hi ha hagut unes sentències que han anul·lat una modificació del PGM en l'àmbit de Barcelona, però aplicant una regulació d'aquests drets de tanteig i retracte que després va ser modificada i que, per tant, entenc que obligarà a refer aquestes modificacions, però que no qüestiona el fons de la regulació en el marc actual. Bé, comencem doncs pel tema del debat, amb els pronunciaments que hi ha hagut darrerament, sobre la subjecció dels plans urbanístics al tràmit de consulta prèvia que regula l'article 133.1 de la Llei de Procediment Administratiu Comú de les Administracions Públiques. Aquí us cito les sentències que han considerat que els plans urbanístics sí estan subjectes a aquest tràmit i, per tant, han anul·lat el planejament que no havia donat compliment a aquest tràmit. Us he reproduït aquí l'article 133. Sabeu que aquest és un tràmit inclòs dins de l'article general de la secció que en general regula el procediment d'aprovació de reglaments i que regula específicament la participació dels ciutadans en aquest procediment d'aprovació de normes amb rang de llei reglamentari. I concretament l'apartat 1 estableix que amb caràcter previ a l'elaboració del projecte o amb projecte de reglament se substanciarà una consulta pública a través del portal web de l'administració competent i diu, afegeix, en la que se recabarà l'opinió de los sujetos i les organitzacions més representatives potencialment afectats per aquesta norma. Sobre què? Sobre quins aspectes no podem dir d'aquest projecte normatiu perquè se suposa que és abans d'elaborar el projecte. D'acord? Sobre problemes que es pretenen solucionar amb la iniciativa, necessitat i oportunitat de l'aprovació, objectius de la norma i possibles solucions alternatives regulatòries i no regulatòries. Què han establert aquestes sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya? Aquestes sentències han establert que s'ha de considerar que aquest tràmit de consulta prèvia de l'apartat 1 és un tràmit bàsic, essencial i no prescindible. No podrem detenir-nos amb les argumentacions, en aquestes sentències es fa una argumentació una mica dels principis generals de la participació ciutadana i s'enumeren tots els articles que tant en les lleis de procediment administratiu com sobretot en les lleis urbanístiques fan aquesta crida al foment i a la necessitat de la participació ciutadana en l'elaboració dels plans, per concloure establint que aquest tràmit té aquest caràcter. I sobretot per concloure, d'acord amb aquesta jurisprudència, que aquest tràmit no és equiparable i no és substituïble, per tant, pel tràmit d'informació pública posterior a l'aprovació inicial dels plans. Les sentències venen a dir, i és cert que la literalitat de l'article jo entenc que ho deixa bastant clar, venen a dir, escolti'm, no, la informació pública
Bueno, les sentències parlen d'una noció diferent de participació, que la participació pública és diferent de la informació pública. Jo això, que em perdonin, però no ho entenc. Evidentment, la informació pública és participació. Ara bé, sí que és cert que la informació pública és una informació pública sobre un document ja elaborat, tancat i que té tots els requisits d'aquest document. És a dir, ja tens una norma, evidentment no aprovada definitivament, però no és anterior a l'elaboració del projecte. D'acord? Per tant, diuen, no és el mateix tràmit, no és equiparable. I per tant, el fet que hi hagi hagut una informació pública no convalida, no eximeix de que si no s'ha produït la consulta prèvia, doncs no serà vàlid aquell procediment de tramitació d'aquell pla. A més, insisteix, davant dels arguments, diguéssim, de les administracions demandades, que les úniques excepcions possibles són les de l'apartat 4 de l'article 133, que és cert que enumera una sèrie d'àmbits en les que es podran excepcionar aquests tràmits que preveu el mateix 133, i concretament en aquest precepte fa referència a normes pressupostàries o organitzatives o quan concorrin raons greus d'interès públic que ho justifiquin. És cert que, evidentment, els plans urbanístics no entren en cap d'aquestes excepcions. I el que afirma que havia estat una mica l'argument de la doctrina per justificar que en el cas de plans urbanístics aquest tràmit de consulta prèvia no era aplicable perquè tenia un règim específic, afirma també aquesta jurisprudència que no és d'aplicació el que estableix la disposició addicional primera de la Llei de Procediment Administratiu. Aquesta disposició diu que els procediments administratius regulats en lleis especials per raó de la matèria que no exigeixen, algun dels tràmits previstos en aquesta llei o que regulin tràmits addicionals o diferents, es regiran respecte a aquests pel que disposin aquestes lleis especials. A veure, la redacció de l'article no se sabia si s'havia d'entendre que, malgrat que digués respecte a aquests, també incluïa el fet d'eximir de determinats tràmits. I per tant, la doctrina majoritàriament havia considerat que aquesta disposició addicional primera permetia interpretar que, atès que estem davant d'uns, en el cas dels plans, d'uns instruments reglamentaris específics regulats per una normativa especial, la participació en la tramitació d'aquests plans es regia per la normativa específica de la legislació urbanística que, després ho comentarem, sí que podem entendre que en alguns casos exigeix una cosa equiparable a la consulta prèvia, però en molts altres plans no l'exigeix. I, en canvi, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha considerat que no és d'aplicació això perquè aquí no estaríem davant d'un procediment especial, no sé ben bé per quin motiu, no ho estaríem, i que, per tant, no hi hauria aquesta exempció, atès que, diu, la doctrina reiteradament ha afirmat el caràcter reglamentari dels plans urbanístics. Bueno, ja ho comentarem després, és el punt per mi més feble de l'argumentació. Sí, però hi ha aquesta part també general. Vale. Sí, sí, el que passa és que la doctrina s'havia agafat aquest primer paràgraf genèric una mica per arribar a aquesta conclusió. Digues. I aquesta doctrina afectaria, entenc, modificacions de POUM, plans parcials, planejament derivat, tot qualsevol expedient d'aquests? La doctrina jurisprudencial diu plans urbanístics. Derivats, tots... Ara comentarem que per mi no s'aguanta en el cas dels plans derivats, però sí, sí. Tots els plans urbanístics, perquè en la mesura que en el nostre sistema jurídic hem considerat, que ve a ser darrerament, estem constatant que és com una mena de condemna, que els plans urbanístics tenen naturalesa reglamentària, ens hem quedat aquí amb una equiparació total amb els reglaments, com si fossin exactament el mateix, doncs la idea és que tots els plans urbanístics tenen aquesta naturalesa reglamentària i se'ls aplica aquesta consulta prèvia. D'acord? Finalment,
també afirma aquesta jurisprudència que la sentència del Tribunal Constitucional que s'ha pronunciat sobre la llei de procediment administratiu i que, com sabeu, respecte a aquest article 133 ha considerat que hi ha alguns aspectes que no són aplicables en el cas de reglaments autonòmics, considera que, en canvi, aquesta sentència ha validat l'aplicació del 133 en ordre a les competències municipals. Primer hem de dir que aquesta sentència manté com a vigent, fins i tot respecte als reglaments autonòmics, el primer incís del punt 1. Diu que la part que diu «con caràcter previ a l'elaboració del projecte o anteprojecte de llei o reglament se substanciarà una consulta pública», fins aquí, això ho manté com a vigent fins i tot en relació amb reglaments autonòmics. Després considera aquesta sentència, en la que no podem entrar, que altres aspectes del 133 estan regulant amb un nivell de detall excessiu la potestat reglamentària de les comunitats autònomes, si s'entén que és aplicable a les comunitats autònomes, i per tant fa una sentència interpretativa en el sentit de dir que respecte als reglaments autonòmics això no és aplicable. Bé, això és una mica l'argumentació de la doctrina del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Comentaris a fer. En primer lloc, és cert que torna a ser una conseqüència, com us deia, d'aquesta equiparació sense matisos dels plans als reglaments, que ens està generant, com sabeu, moltíssims problemes. Suposo que en aquest seminari heu tingut ocasió de parlar de noves línies doctrinals que qüestionen que aquesta equiparació hagi de ser in totum i que no es puguin apreciar elements específics i diferencials dels plans urbanístics respecte a altres tipus de reglaments més clàssics i més típics. Com que hi ha aquesta equiparació, sense precisar, sense detall, podem dir, o la meva opinió, és que respecte al fons del que s'està establint aquí, jo entenc que s'hauria de diferenciar entre els diversos tipus de plans. És a dir, d'una manera molt clara, la meva opinió és que aquesta consulta prèvia amb els objectius i el contingut que d'acord amb el 133.1 ha de tenir respecte als plans derivats, jo opino que materialment no té cap mena de sentit. Els plans derivats s'han d'aprovar, o sigui, els objectius, els problemes o les necessitats ja estan constatades en el planejament general que preveu aquells sectors i que els remet a un planejament derivat. I és que no és que puguis plantejar-te fer o no el pla derivat, teòricament has de fer el pla derivat. Per tant, quin sentit té la participació en aquest nivell de valorar l'oportunitat o la conveniència d'aquesta iniciativa normativa? Això ha estat valorat en el planejament general que ha previst, estic parlant de planejament derivat en sentit estricte, és a dir, sectors delimitats pel planejament general per als quals es preveu ja el seu desenvolupament a través de plans derivats. Insisteixo, per mi no té cap mena de sentit. Una altra cosa és que després, respecte al projecte concret i les determinacions concretes d'aquell pla derivat, es continuïn mantenint els mecanismes tradicionals d'informació pública evidentment per constatar possibles opinions divergents, criteris que no s'han seguit correctament, etcètera. Però plantejar l'oportunitat i la necessitat de fer aquell pla, en el cas dels plans derivats, no té cap tipus de sentit. En el cas del planejament general, entenc que si acceptéssim aquesta regulació específica de la legislació urbanística, pel que fa als POUMs, ja tenim un tràmit que si el féssim bé, d'alguna manera, compliria aquests requisits, no els requisits concrets, però sí aquesta idea d'una participació prèvia, que és l'abans de POUM, que és de caràcter obligatori. Segurament, per tant, des de la meva opinió, entenc que es compliria amb les exigències materials que tenen sentit d'aquest article 133, preveient potser la necessitat, que ara ja la jurisprudència ens ha establert, d'aquesta consulta prèvia també en el cas de modificacions puntuals del planejament general, que ara sabeu que d'acord amb la legislació urbanística no és obligatori fer abans en aquests casos. Jo entenc que sí que és cert que en aquests casos de modificacions puntuals del planejament general pot tenir sentit, pot estar fonamentat, fer una consulta prèvia sobre els objectius que es volen perseguir i les finalitats d'aquella modificació que es planteja com a possible amb caràcter previ a una redacció ja del document amb totes les determinacions i tots els documents necessaris d'acord amb la legislació urbanística.
De moment, quina és la situació? Bé, tots els plans que des de l'entrada en vigor de la llei de procediment administratiu no han seguit aquesta consulta prèvia, els tenim en risc. Perquè, bueno, els tenim en risc no, perquè tenim la sort que al ser un tema de procediment, els tenim en risc si hi ha impugnació directa. Amb la impugnació indirecta, vosaltres sabeu que la jurisprudència de moment estableix que la impugnació indirecta no pot entrar en temes de procediment del pla indirectament impugnat. Per tant, en la impugnació indirecta no cabria argumentar que aquell pla del qual es deriva l'acte d'aplicació que s'està impugnant no va seguir aquest tràmit. Però els que puguem tenir en tràmit o els que ja hi ha hagut impugnació directa, doncs, si no s'ha fet aquesta consulta prèvia, hi ha aquest risc. Tinc entès, això no us ho puc assegurar, que aquesta, no us ho puc assegurar respecte a totes aquestes sentències, però que hi ha recursos de cassació interposats. No sé si hi ha algú de l'Ajuntament de Barcelona que ho sàpiga del cert. Sí, oi? Hi ha recursos de cassació interposats i, per tant, es confia, entenc, que potser a través d'aquests recursos de cassació es pugui canviar o matisar aquesta jurisprudència. Però, en principi, de moment, aquestes, ja tenim tres sentències del Tribunal Superior que fan pensar que en successius pronunciaments no canviarà el criteri, sinó és que el Tribunal Suprem es pronuncia de forma diferent. En tot cas, encara que el Tribunal Suprem no es pronunciés de forma diferent, jo sí que crec que seria molt recomanable, insisteixo, una modificació legislativa en el sentit que ja us estava comentant, perquè, de fons, no té cap mena de sentit. Bueno, si algú opina diferent, digueu, eh? Però aquesta consulta prèvia respecte al planejament derivat no té sentit i torna a ser no entendre que els plans i el sistema de planejament no responen a l'estructura estricta del reglament clàssic a l'hora d'exigir-los. Digues. Una modificació d'un catàleg de masies, també? Un pla especial per un ús de càmping, també? Tot, o sigui, a veure, estem en el també perquè no hem aconseguit encara que la doctrina i d'alguna manera la jurisprudència hagin recollit que d'acord, els plans urbanístics són reglaments, però no són ben bé igual que els reglaments en tots els casos, d'acord? Que tenim plans derivats, que tenim plans / avantprojectes, que tenim tipus de plans que s'acosten més a un acte administratiu que potser és susceptible de diverses aplicacions que no pas a... Però, de moment, la jurisprudència del Suprem el que ha dit és els plans urbanístics són reglaments, se'ls aplica el 133.1. No tenia intenció de posar-vos nerviosos, però penso que s'ha de saber. Molts ajuntaments, bueno, nosaltres ja hem portat molts plans a consulta prèvia, no, tot i que no compartim, diguéssim, la jurisprudència per, bueno, per assegurar-nos que després no tenim problemes. Digues. No, però... perdona. Vale, perdona. Si un pla està sotmès a avaluació ambiental, sí. La fase d'abans, tot i ser un avantprojecte, pot servir com a fase de consulta prèvia? Depèn de si l'abans l'has penjat, perquè clar, jo entenc que aquí el que s'està demanant... Perdoneu, una cosa que no he explicat i ja et contesto. La jurisprudència aquesta del Tribunal Superior, en canvi, no concreta gens com s'ha de fer aquesta consulta prèvia, més enllà del que es diu aquí. És més, hi ha una de les sentències que ve a dir que la forma concreta o la metodologia concreta que s'utilitzi per fer aquesta consulta prèvia no es posa en qüestió aquí que pugui tenir algunes diversitats o algunes especificitats. D'acord? Jo aquí entenc que s'està demanant dues coses. Una, que és la fàcil, que és que es faci a través del portal web, els ajuntaments que jo conec que ho estan fent, en el tauler de dictes telemàtic que tenen a la seva pàgina web, estan penjant aquí el document de consulta prèvia. D'acord? Dues, que em preocupa més, perquè això, en els casos que jo conec, no s'està fent. Què significa recabar l'opinió? Perquè per a recabar l'opinió, si ens posem estrictes, s'hauria de donar notícia específica en aquests possibles afectats o organitzacions, com es fa en el cas de l'avaluació ambiental. És a dir, no seria només penjar-ho al portal web, sinó que hauria d'haver-hi com una actitud positiva de l'Ajuntament de notificar, encara que no fos una notificació potser en forma, perquè tampoc no, en forma vull dir amb tots els ets i uts, no sé com s'hauria de fer, però sembla que recabar aniria més enllà de penjar un edicte dient recabamos que qui vulgui opini. No? Clar, en molts ajuntaments, per exemple, que tenen
perdoneu, perquè jo el tema telemàtic, que tenen una mena de grups de correus que informen a determinats grups o associacions que ja reben sistemàticament els documents que es pengen en aquests taulers d'edictes, l'Ajuntament podria argumentar de dir, escolti'm, com que jo ja tinc aquest grup, jo a tota aquesta gent han rebut la notícia que es penjava això. Per tant, d'alguna manera, jo ja he recabado aquesta participació. La concreció de com s'ha de fer, no ho sé. Em deies, si s'ha sotmès a avaluació, a veure, aquí el que s'està dient, jo crec que aquí tindries un argument, si et trobessis amb això, però aquí s'està dient que això ho ha de fer l'administració competent. I la jurisprudència està entenent, no és que ho diguis de forma expressa, però està donant per fet, que estem parlant de l'administració competent per a la inicial, és a dir, la que ha d'iniciar el procediment. Aleshores, clar, no es penja a la pàgina web de l'Ajuntament. De moment no han entrat en el detall d'entrar a decidir si, havent-ho fet malament però havent fet alguna forma de consulta prèvia, aquest no haver-ho fet exactament com diu aquí seria invalidant o no seria invalidant. Perquè aquí podríem entrar després en una discussió de si materialment hi ha hagut una possibilitat de consulta, si aleshores el detall de com s'ha fet comporta realment la nul·litat o no d'aquesta participació. Maite. Maite. No, els ajuntaments que jo conec ho estan penjant al web, perquè aquí diu a través del portal web de l'administració competente. I per tant ho estan penjant al tauler de dictes de la seva pàgina web. És el que s'està fent, que penso que això estrictament compleix. Sí, espera, el micròfon, que si no... No, que és el mateix que estan fent els ministeris. O sigui, al final, una mica el criteri va ser que estan fent els ministeris per aprovar reials decrets, doncs fem el mateix. La però plantilla tu saps és, la, és semblant. Tu saps si els ministeris recaben? És que no sé com... Ells diuen, ells en la sí. notícia que pengen a la web, diuen que mediante este anuncio se recaba tal... Vale, aquesta és la... Bueno, això ara és si el que per darrere pot... fan més ja no ho sabem, però com jo, a mínim jo... ens copiem d'ells. Sí. És el que s'està fent ara... Jo n'he fet tres ja. I és el que s'està fent. Per mi la idea de recabar em genera una certa inquietud si amb això és suficient. I això, l'avaluació ambiental, doncs depèn. Jo crec que, clar, no s'està fent a la pàgina web de l'administració competent. Perdoneu, i un últim incís que us va dir respecte al qüestionament o no d'aquesta jurisprudència i sobretot d'aquesta equiparació automàtica de plans amb reglaments. Fixeu-vos, la primera part del precepte igualment s'ha dit que és aplicable als reglaments autonòmics, però fixeu-vos, per mi, el dubte que genera, o la possible valoració crítica que genera aquesta jurisprudència del Tribunal Superior quan diu no, és que això està clar que s'aplica a les corporacions locals. Bueno, a veure, però de quins plans estem parlant? Que no sabem que els plans, al final, són reglaments produïts per dues administracions, no només per una. És a dir, s'ha de filar una mica més prim perquè les característiques específiques dels plans fan que les coses no siguin tan senzilles. No sé si jo hagués de qualificar un pla, vull dir, els que s'aproven inicialment i provisionalment per una entitat local i els que els aprova definitivament la comunitat autònoma, no m'atreviria a dir que és un reglament local. Punt. Clar, té doble, digues. Sí, bueno, la iniciativa, els que jo t'estic comentant són tots d'iniciativa privada, però al final el reglament, com que l'aprova l'administració... Sí, en els casos en què jo ho he fet, he sigut jo que he dit, Ajuntament, fem la consulta prèvia. I aleshores, el que nosaltres des del despatx hem fet ha sigut un document que es... senyís aquests aspectes que diu la consulta prèvia. Perquè si tu portes a consulta prèvia un document que és com un inicial, per mi està molt clar que estàs fent trampa. O sigui, es fa evident que estàs fent trampa. Un altre tema si l'estàs fent o no, però que es fa evident que estàs fent trampa perquè tens el projecte elaborat i redactat. I aquí per mi és molt important que digui que és amb caràcter previ a l'elaboració del projecte. Per tant, ha de ser un document que realment, fins i tot molts avanços de planejament, de vegades van més enllà d'això que s'està dient aquí. Seria, des del meu punt de vista, un document molt breu que expliqui quin tipus d'instrument es vol fer, quins són els objectius i les finalitats
i poca cosa més, perquè bueno, com sempre el més difícil és avaluar les possibles solucions alternatives regulatòries i no regulatòries, que és dir, ens quedem com estem, o com que ja he explicat que hi ha unes finalitats que són d'interès públic i molt importants, doncs aleshores l'única opció és regulatòria perquè he de canviar el que hi havia abans. O perquè, clar, en el cas dels plans derivats, de debò que aquesta consulta, aquest document de consulta prèvia seria allò de dir, ho faig perquè ho he de fer. És això. I ho faig d'acord amb les determinacions del POUM i toca fer-ho. No estàveu al cas tots vosaltres d'això? Bueno, bé, alguns sí, alguns no. La veritat és que, clar, a nosaltres ens ha generat molts dubtes i hem tirat endavant en alguns casos en què ja estàvem, diguéssim, quasi amb aprovació provisional. I hem dit, bueno, perquè és que aleshores, o sigui, quan estàs amb aprovació provisional, evidentment que pots refer el procediment, però és que la trampa, o sigui, allò ja no és abans d'elaborar el projecte ja el tenies superelaborat i aprovat, i és tornar a començar, però bueno. Bé, aquesta és la primera qüestió de la que us volia parlar. La segona, que d'aquesta suposo que sí que n'heu sentit a parlar més, i jo crec que la jurisprudència del Tribunal Superior encara necessita una mica més de desenvolupament, és en relació amb la qüestió dels informes o del contingut de la memòria respecte a l'impacte de gènere. A veure... Nosaltres, en aquests moments de la nostra legislació urbanística, insisteixo en la nostra legislació urbanística perquè el que sí que tenim és una sentència del Tribunal Suprem que diu que l'exigència de document específic depèn del que prevegi la legislació urbanística de cada comunitat autònoma. De moment, a la nostra legislació, la referència explícita a aquesta qüestió, la tenim en l'article 69.5 del reglament de la llei d'urbanisme, perquè el que tenim són unes referències generals a la llei 17-2015, que és la llei d'igualtat efectiva de dones i homes. En aquesta llei 17-2015 es fan unes referències generals, que són importants tenir-les en compte perquè la jurisprudència les està tenint en compte, a la necessitat, a l'obligació d'incorporar la perspectiva de gènere en totes les fases del disseny, la planificació, l'execució i l'avaluació urbanístics. Per tant, la llei 2015, diguéssim, fa aquesta referència general que després, ara veurem que està traduïda en la nostra legislació urbanística de moment d'una manera molt escassa i molt minsa. La mateixa llei 17-2015 també diu que les administracions públiques de Catalunya han de garantir els estudis d'impacte de gènere i les mesures correctores pertinents per tal de minimitzar els impactes diferencials en tota actuació urbanística, d'habitatge, de mobilitat o de medi ambient. Però, jo, si no m'he equivocat, la referència explícita en el text refós de la llei d'urbanisme encara no s'ha incorporat. Sí que la tenim en el reglament. En el reglament, l'article 69.5 del reglament, que fa referència únicament als plans d'ordenació urbanística municipal, per tant no fa referència a altres tipus de plans urbanístics, sí que estableix que dins de la memòria social un dels documents i un dels aspectes que s'ha d'abordar i s'ha d'analitzar és el tema de l'impacte de gènere. Concretament, diu que en l'apartat 5, que és un dels aspectes que s'ha d'avaluar, de l'ordenació urbanística proposada en funció del gènere respecte a altres col·lectius socials, i a més desenvolupar una mica quin és aquest contingut, no? La diagnosi, la valoració de l'impacte de gènere que comprèn tota una sèrie d'aspectes. Per tant, detalla una mica quina hauria de ser aquesta avaluació. Bé, en aquest... quin desastre... En el marc d'aquesta regulació que tenim en aquests moments, insisteixo que jo crec que la jurisprudència començarà a citar aquesta llei 2015 perquè estableix una exigència més desenvolupada que la del text refós de la llei d'urbanisme. De moment, quins pronunciaments tenim? Per una banda, tenim una sentència del Suprem, que només la cito per establir aquest marc, que és una sentència que es refereix a un aspecte molt concret, que és l'aspecte de si és d'aplicació supletòria a la legislació estatal, que sí que hi ha una llei estatal que exigeix aquesta avaluació d'impacte de gènere, quan les lleis urbanístiques autonòmiques no ho regulen. Aleshores, aquesta sentència del Tribunal Suprem és important perquè fa una gran disquisició sobre el tema de l'impacte de gènere, per després
acabar concloent respecte a la qüestió estricta d'interès cassacional, que si no ho preveu la legislació urbanística autonòmica, aleshores no és aplicable l'exigència de que hi hagi un informe específic d'avaluació d'impacte de gènere, perquè s'agafa la teoria general de l'aplicació supletòria de la legislació estatal i a les limitacions d'aquesta aplicació supletòria. Ara bé, tota la disquisició prèvia està sent citada per sentències del Tribunal Superior, entre d'altres de Catalunya, perquè ve a dir, escolti'm, jo respecte a aquesta qüestió concreta que m'estan preguntant, li he de dir això. ¿Vale? Però això no vol dir que no hi hagi un mandat general de tenir en compte la perspectiva de gènere en la memòria. És a dir, si en la memòria vostè ha de tenir en compte tots els aspectes socials, etcètera, etcètera, que justifiquen o que vostè ha de justificar l'adequació de l'ordenació amb aquests aspectes, no es pot prescindir d'aquesta qüestió. Una altra cosa és que, tal com ho diu el Suprem, alguna referència general seria suficient si no hi ha una exigència específica d'un informe d'impacte de gènere. Ara bé, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha anat més enllà, agafant-se, diguéssim, a la referència específica que tenim en el reglament de la Llei d'Urbanisme. I aleshores, concretament, aquestes sentències que us cito aquí, el que comporten és una major exigència en el sentit de que si bé el Suprem ha dit que el que sí que es pot fer és qüestionar un pla concret perquè no ha tingut en compte aquesta perspectiva materialment, encara que no hi hagi l'informe d'impacte, però si diu el Tribunal Suprem el que sí que es pot fer és qüestionar la legalitat de les determinacions d'un pla entenent que no és conforme amb la perspectiva de gènere. Aquesta que diu en aquest cas concret que jo estic jutjant, els recurrents no han demostrat en quins aspectes concrets ells consideren que l'ordenació que estableix aquest pla no s'adequa o no és coherent amb la perspectiva de gènere. I, per tant, en aquell cas, doncs, manté la vigència i la legalitat del pla que s'estava jutjant. D'acord? Què diu el Tribunal Superior? Diu, a veure, la perspectiva de gènere no és només que permeti qüestionar la legalitat d'un pla en funció de les determinacions concretes, sinó que va un pas més enllà i diu, si els plans no tenen en compte aquesta perspectiva en la memòria, és a dir, no fan cap tipus de referència en absolut, això pot donar lloc ja a la declaració de nul·litat del pla. Per tant, perquè m'entengueu la diferència, el Tribunal Suprem diu, escolti'm, davant d'una ordenació concreta, vostè, si em justifica, em prova i m'acredita que aquella ordenació és contrària a la perspectiva de gènere, té una incidència contrària a aquesta perspectiva, aleshores això pot portar a que es qüestioni la legalitat d'aquestes determinacions. El Tribunal Superior fa un pas més, evidentment, admet això, però a més diu, no, escolti'm, però és que alguna referència han de fer els plans urbanístics a l'adequació. Després veurem si aquesta referència pot ser una referència com la que fem de vegades a la perspectiva ambiental, de dir, escolti'm, és que no hi ha cap incidència. ¿Vale? Però és allò de dir, el silenci absolut permet portar a la declaració de nul·litat del pla. D'acord? I en aquest sentit, la sentència 4.196 del 2021 ha declarat la nul·litat de la modificació de les normes urbanístiques del PGM que va regular el tema dels aparcaments, afegint que no són suficients meres generalitats en la memòria, meres referències a l'estructura social general, etc., si no hi ha alguna referència específica al tema de la perspectiva de gènere. I concretament declara aquesta sentència que jo us he de dir que el paràgraf que anul·la el pla també per aquest motiu, per mi està molt poc treballat, és un paràgraf que, diguéssim, que arriba a aquesta conclusió d'una manera poc elaborada, diu, también tiene favorable acogida para este tribunal la alegación acerca de no haber contemplado la resolución impugnada y en especial la memoria de forma suficiente la valoración a realizar del impacto de género. Entre paréntesis, conflictos de género. Posa. Y la incidencia que en el mismo tendrá la nueva ordenación. I considera que això vulnera tant l'article 69 com la disposició addicional 18a del text refós. Diu, ya que no desarrolla debidamente el principio de igualdad de trato, no bastando, de cara a la consecución de la plena igualdad, diu, no bastando meras generalidades, todo ello tendente a evitar posibles situaciones de desigualdad en perjuicio de las mujeres. Punt.
per tant, declarar la nulitat també per aquest motiu. Pel mateix motiu, a més, l'altra sentència que us cito ha interpretat, a més, que aquesta exigència que aplicable de forma explícita als POUMs d'acord amb el reglament és aplicable també als plans directors urbanístics. Sobre la base de considerar que els plans directors urbanístics són instruments de planejament general d'acord amb l'article 55 del text reforç i que no tindria cap mena de sentit que si els POUMs estan subjectes a aquesta exigència no ho estigués un pla director urbanístic pel fet de que fos una administració diferent la competent per fer-ho, tenint el mateix nivell d'ordenació assignada per part de la legislació urbanística. I en aquest sentit, concretament aquesta sentència 1021 del 2021 diu que no s'entendria que si la memòria social del planejament general municipal ha de contenir un informe d'impacte de gènere no hagués de fer el mateix el pla director urbanístic. I aleshores arriba a la conclusió que també per aquest motiu s'ha de declarar la nulitat concretament en aquest cas del pla director urbanístic Gran Via Llobregat. Bé, per tant, dues idees generals. Ha d'haver-hi referència a la qüestió de l'impacte de gènere en les memòries, segur, de tots els instruments de planejament general i amb la Generalitat que ho està dient de moment aquestes dues sentències, que insisteixo que tampoc és que tinguin una elaboració tan desenvolupada com per permetre arribar a conclusions específiques, entenc que es podria dir el mateix dels plans derivats o que la jurisprudència podria arribar a la mateixa conclusió respecte als plans derivats. Ara bé, que hagis de fer una referència no significa, insisteixo, que en funció del pla derivat aquesta referència no hagi de ser una justificació de la nul·la incidència. És a dir, en un PMU d'ordenació volumètrica a mi em costa molt. Igual que expliquem en aquests PMUs, en la memòria fem una referència moltes vegades a que no hi ha cap tipus d'incidència ambiental i per tant no cal una documentació ambiental específica al respecte, per mi, des d'un punt de vista de seguretat jurídica, de moment el que jo us recomanaria és que es fes alguna referència, però que aquesta referència digués que en aquell cas l'objecte concret de l'ordenació d'aquell pla no té aquesta incidència. O, si en algun cas la té, doncs aleshores que s'expliqui i que es valori. Però, de moment, la previsió, insisteixo, específica respecte al planejament general, però com que les crides que tenien en compte aquesta avaluació des de la llei 2015 i són genèriques, podria ser que el Tribunal Superior entengués que és exigible en tots. Primer havia demanat ell i després ell. Sí. No, és un dubte. Per la part que sigui... Perdó, que... Per exemple, en el cas d'un pla director urbanístic per modificar un tram de la Diagonal, entenc que pugui existir una obligació formal de que la memòria digui que un carril bicicleta circulen igual les dones que els homes pel carril bicicleta i que per tant no té impacte de gènere com una obligació formal. Ara, en relació a la sentència del Tribunal Suprem, en què pot haver-hi una anul·lació del planejament perquè materialment el planejament sigui contrari a la perspectiva de gènere, això hi ha algun cas? És a dir, com pot ser un planejament contrari jo no el conec. A la perspectiva de gènere? Jo no el conec. Jo no conec sentències al respecte. Sí que t'he de dir que jo ho he esgrimit respecte a un pla, però no hi ha sentència. No hi ha sentència de moment. I poden saber... No podem perquè està la cosa molt delicada. No, però és... A veure, una ordenació concreta, que és veritat, a veure, ho he esgrimit perquè hi havia els dos elements, és a dir, perquè la memòria pràcticament no es diu res sobre l'impacte de gènere i perquè jo he intentat justificar que hi ha unes determinacions concretes que poden donar lloc a uns problemes de seguretat, de manteniment de la vialitat, etc., que puguin ser contràries a llindars de seguretat, etc., vinculats a la perspectiva de gènere. És que no t'ho puc concretar. M'explico. A veure, una de les coses, jo tampoc soc experta en perspectiva de gènere, però una de les coses que estan vinculades a la perspectiva de gènere són els temes d'una ordenació que faci més segur l'entorn urbà per a les dones. I això té a veure amb el manteniment de la vialitat, de l'enllumenat, els recorreguts, etc. Doncs respecte a un pla concret, jo he argumentat que les determinacions que es preveien anaven en contra
d'aquests principis o d'aquests criteris. No et sé dir mai massa més, perquè en aquest cas he aplicat aquests i tampoc, insisteixo, no conec massa a fons altres tipus de criteris. Els que més he vist esgrimits o argumentats són aquests que tenen a veure sobretot amb el tema del tractament de l'espai públic perquè no hi hagin passadissos, passadissos, espais tancats, problemes d'il·luminació, etcètera, etcètera. Que més és un tema de seguretat pública que no de... No, però quan tu fas l'ordenació... Tu, segons quines passatges prevegis o quines coses prevegis, pots estar fomentant espais no segurs o menys segurs que altres, diguéssim. Vale? I tu. Sí, la meva pregunta anava en el sentit de si aquesta apartat de la memòria que parla aquest tema de perspectiva de gènere hauria d'anar avalat per un informe d'un tècnic d'igualtat? O algun expert, o simplement l'equip redactor pot afegir el que consideri avinent i a partir d'aquí no haver-hi un informe específic, perquè ja sabem que quan s'aproven plans hi ha molts informes de molts tècnics diversos. No em refereixo als que es demanen després d'aprovació inicial, em refereixo als informes dels tècnics municipals i dic, no sé si és que hi ha d'haver-hi... Jo entenc que no és preceptiu, perquè tampoc ho explicita, però no sé quina consideració o quina interpretació em fas al respecte. Gràcies. A veure, respecte als informes, o sigui, respecte a l'informe que formi part de la documentació del pla, és una cosa. Jo entenc que aquí no hi ha un requeriment específic, poden ser els mateixos redactors del pla, si en saben, o es pot incorporar un informe d'impacte de gènere. Jo no sóc gaire partidària d'afegir informes que no es metabolitzen en la memòria. És a dir, a mi això d'anar afegint coses al final dels plans no em sembla que sigui l'objectiu del que preveu la llei. El que preveu la llei és que hi hagin aquests informes i aquests informes, tots ells, es tinguin en consideració i justifiquin i fonamentin l'ordenació. No aquesta cosa que de vegades fem és que tenim l'ordenació i anem posant informes al darrere que diuen que sí. Vale? Per tant, des d'aquest punt de vista, a mi, que sigui un informe independent o no, jo el que crec és que és important, pot ser que hi hagi un informe que et doni moltes dades i molts elements i que al final tingui unes conclusions respecte a l'ordenació que d'alguna manera són les que s'han d'incorporar en la memòria i s'ha d'explicar l'adequació de les determinacions d'ordenació concretes amb aquells criteris. D'acord? Això és un tema. Si els plans s'han de sotmetre o no després en la tramitació entre els informes que toquen a aquest informe, bueno, no sé, jo sincerament ja m'he perdut. Sé que segurament algunes d'aquestes lleis preveuen l'informe, jo que sé, l'Institut Català de la Dona o de les Dones, ara no sé com es diu, sé que informa els de competència autonòmica, perquè els plans directors urbanístics, no sé si tots, però alguns dels que jo he treballat, portaven l'informe favorable. Això no treu que tu puguis qüestionar el contingut de l'informe. Però no sé si és un tema de normativa de pràctica interna de la Generalitat o realment a la llei 17-2015, com a mínim respecte a la Generalitat, s'ha previst de forma expressa. Jo crec que recordar que en relació amb determinats projectes normatius sí que les lleis en aquest sentit preveien informes de l'Institut Català de les Dones. Vale? Ara, en el cas de planejament, diguéssim, local, encara que ja sabem que no és totalment local, no em consta a mi, no dic que no hi sigui, però no em consta que hi hagi aquesta obligació, no ho sé. D'acord? Bé, passem al tercer tema. És un tema més específic, però bueno, espero que també sigui d'interès per a molts de vosaltres, perquè encara que és més específic, a veure, afecta en general a tot el que és l'àmbit metropolità, que concentra bona part de la població d'aquest país i, per tant, bueno, espero que també sigui d'interès. A veure, és la jurisprudència que s'ha pronunciat darrerament sobre els plans directors urbanístics de sectors d'interès supramunicipal i que els ha declarat nuls per un tema d'invasió de competències de l'àrea metropolitana de Barcelona. Aquí podem fer una reflexió prèvia al que és pròpiament el tema competencial, que és la reflexió sobre la proliferació o multiplicació d'aquests plans directors urbanístics de sectors d'interès supramunicipal. Sabeu que aquesta és una figura
un tipus de pla director urbanístic que no es va preveure inicialment quan es van regular els plans directors urbanístics, no estava la llei 2002, ni estava en el primer text refós, si no recordo malament, és a dir, és el tipus de pla urbanístic que va entrar en l'última fornada, després dels de les Ares, fins i tot. D'acord? Una mica seguint l'estela dels de les Ares, que havien previst aquests tipus de plans directors urbanístics, que ja no només eren plans directors, sinó que a més eren planejament general i planejament derivat i fins i tot projecte d'urbanització, vale? que es va fer amb el cas de les Ares perquè se suposava que hi havia un requeriment d'urgència en poder actuar de manera immediata, amb el resultat que és de Veren Autos, diguéssim, al fil d'aquest tipus de pla director urbanístic es va incorporar a la llei un altre tipus de pla urbanístic que és aquest dels plans directors urbanístics de sectors d'interès supramunicipal. Estem parlant de plans directors urbanístics de competència autonòmica, és a dir, promoguts i aprovats en totes les seves fases per l'administració autonòmica, que tenen un contingut equiparable no només a un pla d'ordenació urbanística municipal, sinó, si s'escau, a un pla derivat. Poden tenir aquest nivell de concreció de l'ordenació. Bé, hi ha hagut una sèrie de sentències relatives, algunes, al pla director urbanístic Gran Via Llobregat, que va ser un pla aprovat el 2017, i unes altres, una altra, el pla director urbanístic d'àmbits d'activitat econòmica del Delta del Llobregat, que és un pla del 2016, que han comportat la declaració de nul·litat d'aquests plans directors urbanístics per considerar que s'havien aprovat envaint, vulnerant les competències de l'àrea metropolitana de Barcelona. Un incís abans que m'oblidi, aquest tema, com a mínim en els primers de Gran Via Llobregat, no l'havia plantejat cap dels recurrents. Va ser el magistrat el que en exercici d'aquell, ara no me'n recordo en quin article de la llei jurisdiccional està previst, però que diu que el propi jutge pot plantejar a les parts la possible existència d'altres motius d'il·legalitat, ho va plantejar i tot i que totes les administracions, incloent l'àrea metropolitana, van dir que consideraven que no, que estaven d'acord amb el pla director urbanístic, es va declarar la nul·litat del pla director urbanístic. D'acord? Bé, quines són les bases o els fonaments d'aquesta argumentació? D'acord amb les pròpies sentències. Les sentències afirmen que es basen en el necessari respecte al principi d'autonomia local, en el principi d'irrenunciabilitat de les competències i, òbviament, en la interpretació que fa la sala dels articles que regulen tant els plans directors urbanístics de competència autonòmica com, sobretot, el pla director urbanístic metropolità. I ara anem a veure-ho amb una mica més de... Algú coneixia aquestes sentències? Sí, no? Bé, no podem... Són unes sentències... La primera potser no tant, però les posteriors han fet un esforç, o sigui, tenen moltíssimes pàgines justificant aquesta argumentació, una mica perquè arrel dels primers recursos que es van interposar contra la primera d'aquestes sentències, diguéssim que la sala el que ha fet ha sigut reforçar el seu argumentari. I perdoneu, ja es produeixen després que hi hagués altres sentències del Tribunal Superior de Justícia respecte al pla director urbanístic del Delta del Llobregat, que havent-se qüestionat una mica l'existència o no d'interès supramunicipal per poder aprovar aquell pla director, havien beneït aquell pla director. Per tant, és com una segona fase de que se'ls va encendre la llum, diguéssim, i aleshores doncs, ja ho van aplicar a totes les sentències que es van dictar a partir d'aleshores. Bé, quins són els arguments de les sentències? En primer lloc, ho faig una mica en l'ordre en què ho argumenten ells, encara que potser podria ser explicat més sistemàticament. En primer lloc, el que diu la sala és que el fet que l'àrea metropolitana s'hagi expressat de forma explícita conforme amb el pla director urbanístic i amb les actuacions i les determinacions que preveu aquest pla director urbanístic és irrellevant atès al principi d'irrenunciabilitat de la pròpia competència. A mi no és que em sembli ni bé ni malament, però si no ho teniu present, us recordo que quan els particulars intenten impugnar un acord d'aprovació definitiva
de la Generalitat, de la Comissió Territorial d'Urbanisme, que incorpora una sèrie de prescripcions que el particular considera que van més enllà del que li correspondria a l'administració autonòmica i que, per tant, estan vulnerant l'autonomia local, i, per tant, el particular surt en defensa de l'autonomia local, malgrat que l'Ajuntament hagi acceptat i s'hagin passat les prescripcions, perquè moltes vegades s'ha de fer, perquè si no, no s'acaba mai, diguéssim. Hi ha moltes sentències del Tribunal Superior de Justícia que han dit que, escolti'm, si el titular de l'autonomia local és l'Ajuntament i l'Ajuntament ha estat d'acord en fer el text refós i incorporar les prescripcions, aquí paz i després glòria. Per mi, són dues doctrines contradictòries. La que s'està establint aquí, en què és la pròpia àrea metropolitana, que diu, escolti'm, jo no considero que això vulgui les meves competències, estic conforme, i aquesta altra, insisteixo, jurisprudència, que està impedint als particulars, diguéssim, qüestionar prescripcions que s'imposen en seu d'aprovació definitiva i que l'afectat, que moltes vegades és l'afectat, perquè és el promotor del pla, considera que va més enllà de la competència autonòmica en seu d'aprovació definitiva. Per tant, podem anar per una via o podem anar per una altra, però crec que la pròpia sala aquí ha incorregut en una certa contradicció amb aquesta altra jurisprudència que us estic comentant, que no sé, suposo que la coneixíeu, no? Aquesta altra, que, o sigui, si les sentències dels anys 80 que van una mica establir la doctrina general sobre l'autonomia local i, per tant, sobre les competències autonòmiques en matèria d'aprovació definitiva van ser arrel d'impugnacions, algunes dels propis ajuntaments, però altres de particulars, ara els particulars, si l'Ajuntament accepta les prescripcions i les incorpora a través d'un text refós, es queda sense la possibilitat de qüestionar-ho, de qüestionar una vulneració competencial en aquest sentit. Bé, segon punt. El Tribunal diu que, com que la llei de l'àrea metropolitana de Barcelona el que estableix és un règim especial que comporta una excepció total a la norma general de l'article 56, doncs això comporta, i li reconeix a l'àrea metropolitana que tot aquell planejament director que respongui a interessos supramunicipals en l'àmbit de l'àrea li correspondrà la iniciativa per a promoure-la, aprovar inicialment i provisionalment a la pròpia àrea, doncs aleshores això fa irrellevant que l'article 157 bis, que és el que incorpora aquests nous plans directors urbanístics de sectors d'interès supramunicipal, s'hagi incorporat amb posterioritat a la llei de l'àrea metropolitana. M'explico, perquè crec que m'he explicat fatal. Un dels arguments contra entendre que aquí hi ha una invasió competencial és dir, no, escolti'm, a veure, és que la llei de l'àrea metropolitana, que no me'n recordo de quin any és, ja estava aprovada. Ja preveia l'existència d'un, això ara ho comentarem, d'un pla director urbanístic metropolità i després s'aprova la modificació del text refós que incorpora aquests plans directors urbanístics de sectors d'interès supramunicipal. I, per tant, és una novetat que d'alguna manera l'ex posterior deroga, i si vostè entén que d'alguna manera la llei de l'àrea metropolitana no preveia això, després ha vingut aquesta llei a incorporar aquesta possibilitat per a l'administració autonòmica sense cap limitació en aquest sentit a la llei urbanística. El tribunal diu, això no és rellevant, perquè en realitat tot el règim a l'àrea metropolitana és un règim especial i és una excepció global a totes les facultats dels plans directors autonòmics, que només té les excepcions que preveu expressament la llei de l'àrea metropolitana. I la llei de l'àrea metropolitana, insisteixo, que no preveu aquesta excepció perquè aquests plans directors no existien, té aquesta excepció en el 25.3, perdó, 23.5 estic. El 23.5 diu: el pla director urbanístic metropolità ha de respectar les determinacions dels plans directors urbanístics que, amb objectius sectorials específics, formula l'administració de la Generalitat i que afecta l'àmbit metropolità o, en el cas dels plans directors urbanístics d'àrees residencials estratègiques. Per tant, argument de la sala. Segons la llei de l'àrea metropolitana, l'única referència a plans directors urbanístics autonòmics que d'alguna manera ha de respectar el metropolità són els de caràcter sectorial, i aquests dos considera que no ho són, i realment té raó, no són sectorials, o bé els de les àrees.
Bé, és cert, és l'únic que diu, perquè insisteixo, és que aquests plans directors urbanístics no existien quan es va fer, quan es va redactar aquest precepte, eh? I per tant no es va incorporar l'excepció en aquest cas. Bé, un altre argument addicional, en els casos concrets analitzats, la sala entén que no hi ha una justificació suficient. El tribunal diu que ha de ser especialment reforçada perquè són uns plans directors susceptibles de limitar, de vulnerar les competències municipals o locals en general, que permeti considerar que aquestes actuacions que es preveuen són d'especial rellevància social o econòmica o de característiques singulars, que és com defineix l'article 56 l'objecte d'aquests plans directors urbanístics. Per tant, aquest és un argument que ens exigiria entrar en cada un dels plans directors, però aquest és un argument que, bueno, que en principi sí que comparteixo, que aquests plans directors urbanístics s'han de justificar amb unes raons concretes que es defineixen amb aquests conceptes jurídics indeterminats. I aquí la sala considera, encara que ho diu com un argument addicional, no com el bàsic, però diu, addicionalment, escolti'm, jo aquí no adverteixo que realment aquestes actuacions que vostè m'està explicant, això ho diu sobretot respecte al pla director urbanístic del Delta del Llobregat, tinguin aquest caràcter d'especial rellevància social o econòmica o característiques singulars. Insisteixo que això ho diu quan hi havia una sentència prèvia que havia dit que sí, que estava suficientment justificat o sobretot que el recurrent no havia provat prou que això no fos així. I finalment, vinculat amb això, diu que a més ha d'estar vinculat aquestes actuacions a uns interessos autonòmics que exigeixin, i us he citat aquí literalment, l'eliminació de les competències urbanístiques de l'àrea metropolitana de Barcelona. Un pla director urbanístic autonòmic d'aquest tipus s'ha de justificar en l'especial transcendència supralocal de les actuacions i en les mancances d'una gestió local per assolir l'objectiu plantejat. És a dir, has d'explicar, has de justificar clarament, i a la sala li ha de semblar suficient, perquè evidentment hi havia una justificació de l'interès supralocal. El que està dient la sala és que valora que no se la creu, que no és suficient, que hi ha interessos supralocals en joc i que a més aquests interessos supralocals, quan estem en l'àmbit metropolità, que no podrien ser satisfets a través de l'exercici de les competències de l'àrea metropolitana. Bé, amb tot això, declara la nul·litat d'aquests plans per vulneració de les competències de l'àrea metropolitana. Alguns aspectes de valoració d'aquesta jurisprudència. Respecte a la tipologia dels plans directors urbanístics, a veure, la llei de l'àrea metropolitana de Barcelona no atribueix a l'àrea metropolitana de Barcelona la competència per formular plans directors urbanístics, sinó per formular el pla director urbanístic de l'àrea metropolitana. Tal com està definit, jo entenc que es defineix com un document d'ordenació integral de tot el territori de l'àrea metropolitana i no com un document per a fer actuacions específiques o vinculat a actuacions específiques. Primer punt. Per tant, podríem plantejar que la tipologia és diferent. Qüestió diferent, que sí que comparteixo, és que aquests plans directors urbanístics no tinguessin prou rellevància supramunicipal, perquè en aquell moment estàvem en l'àmbit de la supramunicipalitat, però el que està dient aquestes sentències és que fins que no hi hagi un pla director urbanístic metropolità no es podrà fer cap pla director urbanístic d'àmbits d'interès supramunicipal en l'àmbit de l'àrea metropolitana. Per actuacions concretes. Ja veurem que ara això ha tingut unes conseqüències legals, és a dir, hi ha hagut una reforma legal per donar sortida a aquesta situació. A la renunciabilitat ja us he comentat, una certa contradicció amb aquesta altra jurisprudència. Sí que considero que està justificat, no dic la valoració que fa la sala, però sí la insistència, perquè és cert que aquest tipus de plans directors urbanístics de competència autonòmica el que fan és ocupar un espai que tradicionalment era un espai de competència municipal, això està clar, doncs en la necessitat d'exigir una justificació detallada i fonamentada de l'interès supramunicipal i de l'especial
rellevància d'aquestes actuacions. D'acord? I bé, com us deia, aquí la situació és que fins que no existeixi el pla director urbanístic metropolità, posàvem una situació de dir doncs no poden haver-hi plans directors urbanístics que intentin resoldre actuacions d'un cert abast i que les pròpies entitats locals implicades estan d'acord en que siguin promogudes per la Generalitat, perquè aquest era el cas. Bé, a la llum d'aquesta jurisprudència, el que ha passat, em sembla que el Carles Pareja ja us ho ha avançat, és que amb l'última llei d'acompanyament s'han fet una sèrie de modificacions a la llei, una mica per resoldre la situació derivada d'aquestes sentències. Concretament, aquestes modificacions han consistit en l'addició de dues noves disposicions addicionals i en un nou apartat a l'article 157 bis, que és l'article del text refós de la llei d'urbanisme, que regula què són aquestes actuacions d'interès supramunicipal que poden ser abordades pels plans directors urbanístics. Concretament, la disposició addicional 22ena el que preveu és que quan hi hagi un pla director urbanístic metropolità, aquest pla podrà preveure en quins casos l'àrea metropolitana podrà promoure i aprovar nous planejaments directors per a àmbits o actuacions concretes d'interès metropolità, perquè, com us deia, aquesta capacitat de l'àrea metropolitana per fer plans directors per a àmbits concrets no estava prevista ni a la llei de l'àrea metropolitana ni a la legislació urbanística. El que passa que és una previsió per quan hi hagi el pla director urbanístic metropolità. Sense que calgui, en aquest cas, la modificació del mateix pla director urbanístic metropolità. Bé, s'entén que és una mena de simplificació del procediment perquè en el futur, quan hi hagi un pla director urbanístic metropolità, no s'hagi d'anar per actuacions concretes cada vegada a la formulació d'una modificació, sinó que es pugui fer a través d'aquests plans directors urbanístics que seran en aquest cas de competència de l'àrea metropolitana, sempre menys la definitiva, perquè el pla director urbanístic de metropolità de Barcelona també l'ha d'aprovar definitivament la comunitat autònoma d'acord amb la llei de l'àrea. No és que aquí no hi hagi aprovació definitiva o no hi hagi intervenció autonòmica, tinguem-ho clar. Bé, la 23ena ha regulat la participació, bueno, es titula participació de l'àrea metropolitana en la formulació de plans directors urbanístics per atendre interessos suprametropolitans que afectin l'àmbit metropolità, però a banda d'aquesta regulació està donant per fet, sense dir-ho de forma expressa, que després d'aquestes sentències, el que es planteja la Generalitat és que podrà continuar aprovant plans directors urbanístics d'aquest tipus, però que en l'àmbit metropolità no hauran de tenir només un interès supramunicipal, sinó que hauran de tenir un interès suprametropolità. Cosa que bueno, hauran de justificar que tenen un interès de país, diguéssim, que els efectes o les conseqüències. Cosa que en alguns casos, a veure, així, a l'obèstia, jo us diria, home, el de Gran Via, que preveu un pol d'investigació biomèdica, que no sé què, no sé quantos, entenc que és més fàcil justificar aquest impacte suprametropolità. En el del Delta del Llobregat, no el conec tant, no sé si és tan fàcil justificar-lo. Per tant, d'alguna manera està acceptant la conclusió de la jurisprudència de que si no s'accedeix l'àmbit metropolità, la competència és de l'àrea metropolitana. Cosa que quan es va aprovar aquesta llei tots vam entendre que el que es volia fer aquí era deixar clar, negre sobre blanc, que la comunitat autònoma podia continuar promovent aquest tipus de plans de caràcter supramunicipal en l'àmbit de la en l'àmbit metropolità. Però, en canvi, aquí fa referència a aquesta idea d'interessos suprametropolitans i el que regula de manera molt millor del que hi havia abans, perquè el que sí que s'ha qüestionat sempre és que en aquesta formulació dels plans directors urbanístics autonòmics, la participació tant dels ajuntaments afectats com d'altres entitats locals és una participació molt poc decisòria, pràcticament no equiparable a la d'un particular, perquè hi ha un tràmit d'audiència previ a l'aprovació inicial, però molt poc rellevant. No? Aquí es preveuen uns mecanismes de participació amb una mica més de rellevància,
però que no deixen de ser, diguéssim, de participar en els que promoguin l'administració autonòmica per atendre interessos suprametropolitans dins l'àmbit metropolità de Barcelona. En aquest cas, es diu que s'ha de convocar l'àrea metropolitana per a ponderar durant la redacció i tramitació els interessos públics respectius i facilitar l'impuls del procediment prèviament a l'aprovació inicial. D'acord? Aquesta és una mica la... I a aquests efectes es constituirà una comissió mixta amb l'àrea metropolitana per participar en la redacció dels documents tècnics corresponents des de l'inici de la seva formulació. I a més hi ha un informe preceptiu per part de l'àrea metropolitana. A veure, totes aquestes qüestions reforcen la participació de l'àrea, però és cert que en els plans que han estat declarats nuls per pel Tribunal Superior, com us he dit, l'àrea metropolitana no sé fins a quin punt havia participat o no, però sí que havia manifestat la seva conformitat. Vull dir que no s'havia oposat a aquest tipus de PDU. Digues. Ai, sí. Per recentralitzar o bé per clarificar que també la Generalitat pot fer PDUs? Sincerament, jo no ho sé. Ara us volia mirar, perquè no he tingut temps de mirar-ho, que hi ha una transitòria, que jo me l'he mirat també, incorporada, però aquesta transitòria, si no recordo malament, l'únic que diu és que els plans directors que s'estaven tramitant acabaran la seva tramitació d'acord amb el procediment anterior. Però no, tampoc no preveu que... O sigui, nosaltres pensàvem que, havent fet aquesta reforma, doncs seria per dir, a veure, l'article 56 continua igual. És a dir, l'article 56 continua parlant de plans directors urbanístics d'interès supramunicipal, però aquesta addicional, quan et diu la participació que haurà de tenir si hi ha interessos suprametropolitans, és allò de dir, però aleshores què vol dir? Que si no hi ha interessos suprametropolitans ja no es pot fer? Era l'ocasió per dir-ho. Amb la qual cosa no entenc si s'ha considerat que amb aquesta participació reforçada de l'àrea ja estan garantint el respecte a les competències i igualment consideren que podran fer-ho, o jo m'he quedat una mica estupefacta, diguéssim, amb aquesta regulació. No et sé contestar. I el que sí que sé és que per refer un d'aquests plans, diguéssim que s'estan analitzant la possible justificació d'interessos suprametropolitans. Per tant, estan donant per fet que han de justificar la concurrència d'interessos suprametropolitans. Que tampoc ho han dit clarament, perquè també ho haguéssim pogut dir clarament, i en l'àmbit de l'àrea metropolitana es podran promoure aquests plans sempre i quan atenguin a interessos suprametropolitans. Tampoc... O sigui, crec que potser es va haver de redactar això molt de pressa o no ho sé, però a mi em genera bastants dubtes. I per tant la gràcia, perquè la gràcia dels PDUs és que són de vull dir que limiten l'autonomia local i que recentralitzen una competència. A veure, jo crec que en el cas de l'àmbit metropolità, que no han generat objecció, sinó que els ajuntaments estaven d'acord, aquesta no era la gràcia. La gràcia era resoldre problemes que amb el PGM no podem resoldre. O sigui, com que continuem amb aquest pla, o sigui, l'àmbit amb més conflictivitat urbanística, més moviment urbanístic, continuem amb un pla de l'any 75, a l'àmbit metropolità no et dic en altres casos, que per mi els PDU sí que són un instrument susceptible doncs, de limitar molt competències tradicionalment locals. Però... facilita l'operativitat de determinades operacions, sobretot si són supramunicipals. No era el cas de la Gran Via Llobregat, perquè el de la Gran Via Llobregat era d'un sol municipi i per tant s'hagués pogut abordar a través d'una modificació de PGM, però com que hi havien implicats, aquí sí que hi havia, s'entenia uns interessos supramunicipals clars que justificaven això. No conec al darrere exactament per saber per què es va considerar que era millor fer un PDU, però en el cas del Delta de Llobregat és que estem parlant d'actuacions que afectaven a diversos municipis i bueno, si tots els ajuntaments, en principi, que crec recordar que la majoria estaven d'acord, doncs van estar d'acord en fer un sol instrument que abordava tots aquests aspectes i que, bueno, que donava també
una certa projecció o una realitat geogràfica al voltant del Delta del Llobregat i vinculada amb el Parc Agrari, doncs jo tinc entès que en aquests dos casos no hi havia conflicte competencial de fons amb les entitats locals, a diferència d'altres en què això pot passar. Amb el PDU del litoral gironí hi ha molts ajuntaments o alguns que estan en contra del que s'ha aprovat. D'acord? Vull dir que evidentment sí que és un instrument susceptible d'afectar les competències locals, però en aquests casos jo crec que agilitava o facilitava el planejament que costa molt de modificar en el marc del PGM. Què? No, però no, bueno, aquesta és una, sí, una lectura que es pot fer, però a més és no només política, sinó el mateix instrument urbanístic. Un plurimunicipal també el tens complicat, amb el PGM. Bé, existeix i es pot fer, però és més complicat. Vale? Bé, no teniu més preguntes sobre això? L'últim aspecte que us volia comentar, una mica per estar informats, però com que us explico d'entrada, faig un spoiler d'entrada. Aquestes sentències que es pronuncien, perdoneu perquè hi ha faltes per la culpa del corrector aquest automàtic que devia estar en castellà i ara no veig que posa aplicació. Bueno, aquestes sentències són unes sentències del Tribunal Superior de Justícia que han anul·lat la modificació del PGM de Barcelona que regulava la delimitació, bueno, l'exercici dels drets de tanteig i retracte en aquest municipi. Vale? Però és important que tingueu present que ho fan sobre la base de la legislació urbanística vigent en el moment de l'aprovació d'aquesta modificació, que no és la vigent ara. I per tant, els motius pels quals es declara aquesta nul·litat, jo entenc, una altra cosa és el que jo pensi al respecte, però ara no estan vigents. I per tant, jo entenc que ara segurament una regulació com la que es va declarar nul·la es pot tornar a aprovar, no sé si amb alguna precisió, però el canvi del marc competencial permet mantenir una mica les línies fonamentals d'aquella modificació. A veure, en aquell moment, és a dir, em sembla que la modificació normativa d'aquest tema de la delimitació d'àrees de tanteig i retracte en el text refós de la llei d'urbanisme es va fer el 2019 amb alguna de les lleis en matèria d'habitatge i de modificació de la llei d'urbanisme. Perdoneu-me, però jo ja no sóc capaç d'assimilar els números de les lleis i una, la del 19, perquè que no sé si van haver-hi dues el 19. Bé, en qualsevol cas, la normativa anterior a aquesta reforma preveia, en el cas de la legislació urbanística, unes garanties molt importants per a l'exercici d'aquell dret de tanteig i retracte, garanties a les quals, a més, es remetia també la llei del dret a l'habitatge. Per tant, quina és l'argumentació d'aquestes sentències? Aquestes sentències diuen, escolti'm, a veure, nosaltres tenim una regulació del tanteig i retracte amb finalitats urbanístiques i també tenim una regulació amb una llei diferent, que és la llei de l'habitatge, d'aquests mateixos drets. I aquestes regulacions no són coincidents respecte a diversos aspectes. Un dels aspectes que no eren coincidents era respecte a l'àmbit territorial. Per què? Perquè en la legislació urbanística es parlava d'àrees delimitades i amb una relació de béns i drets afectats i dels propietaris afectats. I, en canvi, en el cas de la llei del dret a l'habitatge, es va introduir la referència a la possibilitat que hi haguessin àrees, però també que aquestes abastessin tot el terme municipal. D'acord? Per tant, abans d'aquesta reforma del 2019, en la llei de legislació urbanística no es preveia la possibilitat que fos tot el terme municipal el que quedés subjecte a l'exercici d'aquests drets. Tu podies arribar a entendre que podies delimitar tot l'àmbit municipal igualment, encara que no ho digués, com a àrea, però aleshores havies de complir l'altre requisit, que era la relació de béns i drets i de tots els propietaris. Pel que fa al tipus de finques, a la legislació urbanística es feia referència a terrenys sense edificar o a edificacions ruïnoses o desocupades i el cas d'habitatges en construcció construïts només en determinats casos, que eren uns casos en què fes només un any, o sigui, es podien adquirir els promotors si els volien vendre o si feia menys d'un any. Bé, eren uns casos molt concrets. Va ser la llei del dret a l'habitatge la que va obrir la possibilitat que, com a objecte d'aquests drets, hi haguessin edificis plurifamiliars sencers.
I per una altra banda, l'altre argument important, que ja us l'he avançat, és que l'article 15.8 de la Llei del Dret a l'Habitatge, i això ho segueix dient, tot i que preveia supòsits diferents i àmbits territorials diferents, remetia a la legislació urbanística pel que feia al procediment de delimitació i a l'exercici d'aquests drets. Per tant, la sentència diu, escolti'm, pel que fa a les garanties en el procediment, continua sent aplicable a la legislació urbanística que exigia, per una banda, l'existència d'una relació de béns i drets afectats i de propietaris afectats, i per una altra banda, la notificació individual a les persones propietàries i l'inscripció al registre de la propietat. És cert que l'article 15 de la Llei del Dret a l'Habitatge sí que t'eximia de la relació de béns i drets, però no eximia expressament de l'obligació de notificació individual i d'inscripció al registre de la propietat perquè fos efectiu aquest dret, la possibilitat d'exercir aquest dret a tanteig i retracte. D'acord? Bé, en conclusió, el que diuen aquestes sentències, en aquest marc normatiu que us acabo d'explicar, és que la modificació no té cobertura legal pel que fa a la subjecció dels terrenys no edificats del municipi, perquè diu la que permet, la llei que permet tot el municipi només parla d'edificis plurifamiliars, no parla de terrenys sense edificar, per tant no hi ha cobertura legal per aquesta banda, i per una altra banda no es respecten les garanties i el procediment que us acabo de dir que estableix la legislació urbanística i a la que es remet la Llei del Dret a l'Habitatge, que eren notificació individual i inscripció al registre de la propietat. D'acord. El que passa és que hi ha una nova regulació. En aquests moments, els articles 172 a 174 del text refós no exigeixen aquesta notificació individual a les persones propietàries i inscripció al registre, i a més, els articles del reglament de la Llei d'Urbanisme que ho establien, que eren el 226 i el 227, han estat derogats. D'acord? I per tant, ara es regula la delimitació de les àrees en uns a la llei urbanística amb uns termes més amplis que fan referència expressa a la possibilitat que sigui tot el terme municipal i que diuen que en el cas que sigui tot el terme municipal aleshores no cal aquesta relació individualitzada de les finques afectades. D'acord? Per tant, bueno, estem amb una reforma normativa que fa que aquesta jurisprudència hagi comportat la declaració de nul·litat d'aquesta modificació, la qual cosa entenc, no sé, aquí hi ha gent que crec que són de l'Ajuntament de Barcelona, entenc que tindrà efectes durant el termini que es trigui en tornar a posar en peu la modificació de PGM. I que suposo que la intenció és tornar-ho a fer, tot i que ho desconec. No, a mi no em consta, però igual sí que se m'ha passat que s'hagi iniciat el tràmit, no ho sé. Vale. O sigui, ara no.